Hola, bona tarda. Passen 3 minuts de les 7, però encara ens han de pujar els papers de baix on la gent s'inscriu i esperem que en un minut o dos ja puguem començar l'audiència. Bueno, de fet podria començar per aquests, no? Sí, perquè serà llarg. Sí, doncs vinga, va. Particulars, vale. Bé, en tot cas, com que tenim sol·licituds demanades amb antelació per internet, que aprofito per dir-vos doncs, que via correu electrònic també es pot fer sol·licitud per les intervencions i són els primers en intervenir en l'audiència pública. Això sempre s'havia fet així i per tant recordo doncs, que aquells interessats per altres ocasions doncs, que tenen a disposició el mail que és audienciaciutatvella@bcn.cat justament per això, per sol·licitar la paraula amb anterioritat i després el dia del ple doncs, no han de venir minuts abans per inscriure's i seran els que donarem la paraula al principi de l'audiència. Aprofitar doncs, per dir una mica, com que és la primera audiència que fem en aquest mandat, per dir el que juntament amb la Junta de Portaveus es va acordar, que és bàsicament el que es anava fent fins ara, que és on donarem la paraula amb, per una banda, a 5 persones, ja siguin bé veïns individuals o entitats o associacions. Cada 5 intervencions la regidora farà la resposta i després, per qui ho desitgi d'aquestes 5 intervencions, d'aquest paquet inicial, podrà haver-hi una rèplica d'un minut per contestar doncs, el que els hi haurà informat la regidora. Això és, com sabeu, és un òrgan de participació reglat, les audiències públiques, les coneixem prou bé, evidentment és un lloc de lliure expressió i per tant doncs, jo sí que només reclamaria o demanaria que els drets no, de llibertat per part de tothom, d'expressió i també de respecte, doncs, que es duguin a terme, som molta gent, aprofito per demanar excuses per la gent que no pot seure, serà una mica incòmode, però la sala dona pel que dona. Per tant, doncs, apel·lar en el respecte per totes les intervencions. I a partir d'aquí doncs, comencem amb les entitats que ho han sol·licitat via, perdó, els veïns, que ho han sol·licitat via correu electrònic. El senyor Albert Mauri tindria la paraula. Està a la sala? Molt bé. Perdoneu, he dit el tema dels temps, però seré molt exigent, tinc un cronòmetre aquí, són molts, i si no, els 5 minuts són com a màxim, si algú no els vol exaurir, doncs no cal que els faci tot, però en qualsevol cas doncs, respectar tant com es pugui això. Té la paraula. Sí. El micro està aquí, un moment. Ep. Hola, em dic Albert Mauri i sóc veí del carrer Julià Portet i vinc a parlar sobre el meu carrer. És un carrer bastant peculiar on els cotxes i tots els vehicles que hi passen circulen per sobre la vorera i on sortint de casa doncs, bàsicament et jugues la vida. Em van presentar una instància a l'Ajuntament queixant-nos sobre el tema i ens van contestar que, bueno, que com que el carrer Magdalenes, que és el carrer del costat, estan fent obres, que tenim més trànsit. No ens han donat cap solució perquè el dia que Magdalenes tingui el trànsit que cal tenir, nosaltres els vehicles que ens passen seguiran passant per sobre la vorera i seguirem jugant-nos la vida al sortir de casa. Vull dir, a més, la vorera estan sortint forats cada 2x3 que venen a tapar-los de qualsevol manera. I bueno, la queixa és aquesta i volem saber quin pla hi ha o què espereu fer, vull dir, perquè qualsevol dia passarà una desgràcia i a veure, sereu els màxims responsables. Vull dir, nosaltres ja us hem avisat i és una cosa que, bueno, que és, la Guàrdia Urbana està per allà i ho veu. D'acord? Molt bé, moltes gràcies. El senyor Ignasi Planes. Perdoneu un moment, només perquè no se n'ha esgotat els 5 minuts i per acabar de parlar-ne. No només és el problema que passen per sobre la vorera, atès que en l'altre cantó hi ha els cotxes de la policia aparcats i prefereixen passar per la vorera que no topar contra els cotxes, sinó també el fet que passen extremadament ràpid. És a dir, veuen un carrer petit i acceleren molt. Això per la gent gran i sobretot pels nens que surten de l'escala és un perill important.
i s'ha donat ja més d'un cas en què hi ha hagut una situació en què ha topat el cotxe contra la persona, encara que sigui una mà o algun objecte, o sigui, el perill hi és de veritat. Que això és habitual, és prou conegut per l'Ajuntament perquè heu tingut que parar, tapar els forats que s'han fet, és a dir, els cotxes de pes que han passat han motivat que s'hagin fet esvorancs en el carrer, a sobre la cera, per cert. Per tant, només denunciar doblement, a part del meu company, doncs el fet de que aquest carrer està en una situació precari, a part de que és un dels pocs que no han tingut reforma en el barri. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Ara tindria la paraula el senyor Ignasi Planes, aquí davant, sisplau. El micro. Gràcies, bona tarda. Soc del barri del Call i volia que em responguessin els meus dubtes sobre l'AT del Call. Ben desgraciat per nosaltres. Fins quan el pensen aplicar aquest tractament específic? Seguiran donant noves llicències o modificacions a les actuals? Sé que algun establiment vol sol·licitar més servei de cuina. En augmentar la pressió dels locals de concurrència pública, no hauria d'augmentar també el control de les molèsties? A les terrasses hi ha molts dies d'actuació de músics, molt sovint el mateix. Per tant, suposem que ho està permès, cosa que seria novetat, o que mai els ha dit ningú que estigui prohibit. Respecte a les terrasses, podrien dir-nos a quin preu estan pagant el metre quadrat de lloguer de la nostra placeta? També volia saber dels hotels del Gòtic. Els veïns del Gòtic no tenim ni zona verda per deixar el cotxe. Ens van prendre els carrers per tots els serveis. En aquest sector del Call, al voltant del Pla Sant Jaume, fins i tot tenim molt complicat poder descarregar qualsevol mercaderia, tant nosaltres com qualsevol servei que en contractem. Recentment va venir un de telefonia i el va deixar al Passeig de Colom, perquè no li deixen enlloc. Tingueu en compte que els carrers del Call i la placeta són molt estrets, per tant, les molèsties són més grans. I amb això del que estan pagant pels nostres carrers que van renunciar, tinc la sensació que els veïns som els cornuts que paguem el beure. Molt bé, moltes gràcies. Tindria la paraula Maria Carmen Pernetti i Estrella Sánchez. Estan a la sala, allà, primera fila. Somos pintoras de Ramblas y tenemos una normativa desde el principio de año, la cual no se hace cumplir. Tenemos graves problemas con los pintores. Uno de los puntos principales de la normativa era que el trabajo tenía que ser original. Hemos presentado obra original. Eso no se cumple. Hay obras de terceras personas, hay copias, los titulares no siempre están en las paradas y todo esto lleva primero a no cumplirse una normativa que el ayuntamiento ha hecho y hemos pasado por un proceso y a la vez es injusto tanto para los propios pintores que hacemos nuestro trabajo y vivimos de esto. Y de cara al turismo también creo que es una falta de respeto porque se vende un trabajo como original que se tiene que hacer in situ en la parada y eso no es real. Bueno, nuestras quejas han sido a través del SPAI Public, que nos dieron un email que hemos enviado, a través de la Guardia Urbana, pero no hemos tenido ningún tipo de respuesta. Esto cada vez va a más, no es... Primero es poner 10 obras más, después poner 20, después poner sobre el suelo y, bueno, nos trae muchos problemas y pedimos al ayuntamiento, ya que ha hecho una normativa que ha llevado mucho tiempo, que lo solucione de alguna manera, porque no vemos ninguna respuesta y no podemos trabajar, realmente no se puede trabajar así en estas condiciones. Molt bé, gràcies. Passem a les associacions que han sol·licitat intervenir a través del correu, perquè els veïns s'han acabat. L'Associació Catalana d'Art Prehistòric.
Bona tarda, senyora presidenta, senyora regidora. La meva intervenció en aquesta audiència ve per la legalització que s'està fent per la realització d'obres a la plaça Folch i Torres. Considero que el barri té una història i a vegades aquesta història no és de les que s'expliquen brillantment, sinó que a vegades és trista i el barri té pàries d'aquestes. La plaça Folch i Torres és coneguda des del segle passat com a plaça de la presó. És la plaça de la presó vella, la plaça de l'Amàlia. Per tant, en aquesta plaça es van produir en aquesta presó es van produir coses autènticament inhumanes durant el segle passat i l'anterior. És a dir, crec que en aquest moment, pel sofriment i el patiment que van tindre les persones allà, caldria que hi hagués algun recordatori a les obres que s'han remodelat. També seria interessant complir les normatives que es faci l'excavació del que va ser l'antic convent, després convertit en presó, i que també es mirés a profunditat de 5 metres la possibilitat que hi hagi restes arqueològics de l'època neolítica, ja que el casal de Folch i Torres tenim allà el neolític més modern, però que la mateixa reina Amàlia a baix han sortit a 5 metres i no s'ha pogut profunditzar més perquè si no l'edifici venia a terra. Per tant, allà seria una ocasió per arribar a aquest concepte. Per mostrar una mica el patiment que van tindre les persones en aquesta presó, tinc que dir-la que tenia una capacitat de 280 persones, solament hi podia haver aquesta quantitat de reclusos, però va arribar a tindre fins a 1.400. I aquests presoners eren homes, dones, nens i nenes, que vivien tots en comunitat. Per tant, és el escàndol més gran en la història que s'ha produït a Catalunya. Conseqüència d'això, es va fer una regulació per fer la model, precisament amb el seu nom, model, que no és el model arquitectònic, sinó un model de com es tenia que portar la situació de presons. Per tant, crec que val la pena que recordem aquesta plaça d'alguna forma i que quedi inscrita, perquè les coses negres també són necessàries, com per exemple els camps de concentració, els estem recordant perquè no tornin a passar. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. I ara, per acabar aquest primer torn de 5, l'Associació de Veïns de l'Hòstia. Hi ha dues peticions de paraules, doncs la primera que vulgui intervenir. Aquí la segona fila. Hola. Hola, no, tampoc. Hola. Hola, bona tarda. Soc la Patrícia de l'Associació de Veïns de l'Hòstia. Volia primerament comentar que hem estat participant a la Comissió Tècnica de Terrasses que s'està fent a la FAP. Sabem que és una comissió que es porta des de l'Ajuntament, però volem portar-lo aquí a Ciutat Vella, també al districte, perquè especialment fer una incidència en que la participació dintre d'aquest espai que ens convoca la FAP, ens hem adonat que és com força representatiu. Per què? Perquè ja ens indiquen que la nostra participació de les entitats no serà vinculant. Aquest espai de la Comissió Tècnica de Terrasses en la que estem participant no és un espai vinculant per a poder, com a veïnat, dir la nostra dintre de la nova normativa de terrasses. Això, diguem-ne, suma a la quantitat d'espais creats per a participar que no són, o almenys fins ara no han estat de tots reals. S'agraeix molt que ens donin ara un espai per a participar en aquesta taula, sí. Però la norma ha estat aquesta, que et demanen participar en determinats espais, però a la pràctica, a la realitat, no és vinculant allò en el que estàs participant. O sigui, això s'hauria de revertir, hauríem, no sé, com treballar entre totes per a poder facilitar que la nostra participació fos vinculant en qualsevol espai de participació. Per altra banda, com a associació de veïns de l'Hòstia, volem donar les gràcies al grup motor del segle XX. El segle XX és una cooperativa de la Barceloneta que des de fa uns anys estem reivindicant per al barri com a equipament, que ara mateix sí que és un equipament. Felicitar la tasca que estan fent i convocar-vos a totes al concurs de logotips que hem engegat des d'aquesta setmana, que és oberta per a tothom, que pugueu enviar les vostres propostes entrant al nostre web o al Facebook del segle XX i convidar tot el veïnat de Ciutat Vella que participin en aquest concurs per trobar el logotip de la cooperativa obrera del segle XX per al nostre projecte. Molt bé, gràcies.
S'han acabat les 5 intervencions, ara donaria la paraula a la... Ah, doncs Lourdes, endavant. Gràcies. Hola, buenas tardes. Soy Lourdes de la Barceloneta y yo quisiera hablar un poquito de movilidad, puesto que hay unos comercios que este año en masividad se han abierto allí en el barrio, sobre todo de vehículos de estos a motor que no tenemos ningún control, de bicicletas que esto, todo esto hay que ordenarlo, que ahora resulta que este año desde mayo a septiembre ha habido 14 licencias o comercios abiertos para este mera de vehículos y creemos que esta masividad es intolerable. Ahora están cerradas estas tiendas o estos comercios porque esto no nos da, esto no es comercio de proximidad, no podemos estar dando un voto de confianza a esta prosperidad. Y creemos que hay que ordenar todo esto porque no sabemos si atropellan a alguien dónde tenemos que ir, porque se dan a la fuga, porque no tienen ningún control. Tenemos que hacer como un plan de choque, sobre todo para ordenar las motocicletas, estas bicicletas que están puestas en cualquier señal de tráfico, en cualquier papelera, porque no hay espacio suficiente. En todas las aceras hay motos. Tenemos que hacer una participación real, sobre todo allí en el barrio, a ver dónde van colocadas todos estos problemas de movilidad que tenemos. Tenemos muchas cosas más, pero si no, no vamos a dejar hablar a nadie. Gracias. Molt bé, gràcies. No ha exhaurit el temps, vull dir que podria dir més coses. Molt bé, té la paraula la regidora. Bé, bona tarda. Primer de tot, agrair la presència. Crec que haurem de començar a buscar altres llocs per fer els plens i les audiències, ja que anem superant l'aforament cada cop. Per anar per feina, a la pregunta que feia l'Albert sobre el carrer Julià Portet, com saps, o si no ho saps, t'aviso que és... Nosaltres tenim la voluntat de fer un pla de mobilitat del districte, perquè no només al carrer Julià Portet, sinó també al carrer Modalenas tenim un problema efectivament de mobilitat i aquesta seria una zona prioritària. Més enllà d'això, tu estàs parlant de que hi ha una zona de perill, llavors una de les coses que es podria estudiar, perquè efectivament és molt estret el carrer i els vehicles no passen i han de pujar per sobre la vorera i llavors tens allà un lloc bastant complicat. Una de les coses que es podria estudiar més enllà del pla de mobilitat és la possibilitat de treure els cotxes que estan aparcats de manera que els cotxes que circulin efectivament puguen pujar sense haver de pujar-se a la vorera. Això, ara en el torn de rèplica em dius també com ho veieu i en tot cas hauríem de parlar-ho també amb la resta de veïns de la zona, inclòs també amb la comissaria de Policia Nacional, que és qui fa ús d'aquesta filera d'aparcaments, però és una de les opcions que es podrien contemplar. A l'Ignasi, que comenta, la AT en realitat està dins del pla d'usos que es va aprovar al mandat anterior i, per tant, malauradament, fins que el pla d'usos estigui vigent, aquesta zona continua sent una zona especial. En principi, la idea és revisar el pla d'usos a la primavera, entenem que... Sí, però hem d'anar a poder fer les coses conforme les podem anar assumint. No tenim molta constància de queixes sobre música al carrer i, per tant, jo crec que Guàrdia Urbana, que està aquí, pren nota i fem que hi vagin. Sobre el que preguntaves dels preus, ara mateix el preu de la placeta de Manel Ribé és anual de 97,11 euros, ara mateix, i la reserva que té de parada que té l'hotel és de 80,44 euros a l'any. Sí, tot l'any. Sí, de fet, en algun moment hauríem de plantejar segons quins. Està zonificat també els preus, però ja sé que tu voldries una altra resposta, però sí que jo et dic el que hi ha a dia d'avui, que això no vol dir que es pugui revisar. En tot cas, aquestes concessions de llicència, el que preguntaves tu, fins a quan es donarien, fins que tinguem el pla d'usos vigent i la voluntat és revisar-lo a la primavera, es poden continuar donant llicències, tot i que a mi no em consta que hi hagi cap sol·licitud nova de moment.
A la Mari Carmen, que preguntava pels pintors, en principi s'han fet inspeccions, Guàrdia Urbana també va requisar alguns dibuixos de... Bueno, algunes pintures de... Això és el que em consta a mi, algunes pintures de diferents pintors, efectivament, per comprovar si eren originals o si no ho eren, per tornar a aquells que són originals i els que no, doncs, procedia a la corresponent sanció. I en tot cas, de moment no s'ha constatat que hi hagi cap persona aliena a la fira, o sigui, que estiga fent servir la llicència d'algú en nom d'un altre. Si vosaltres creieu que això que requereix de més revisió, sí que podem mirar com augmentar les inspeccions dels pintors que hi ha a la zona. Crec que també el que fora bo és que entre vosaltres també aneu dient-vos-ho els uns als altres, i si cal fer una campanya d'informació sobre la normativa, els pintors que tenim, també es pot fer. Després a l'Alexandra, que parlava de les restes arqueològiques a Folk i Torres i de la història de Folk i Torres, al projecte de Folk i Torres hi ha una partida pressupostària reservada per excavacions arqueològiques, però a més tu feies esmena a la presó que hi havia en allà i la voluntat és posar-hi una placa. De fet, al Raval també vam tenir la primera presó de dones de Barcelona. I jo crec que hem de fer l'esforç no només a Folk i Torres, sinó als diferents indrets d'un districte com Ciutat Vella, que té tanta història, de fer que afloreixi aquesta història, bé siga amb plaques commemoratives o bé siga amb altres elements, com el que s'ha fet al casal de barri de Folk i Torres amb la pedra que s'ha conservat, per recuperar i per conservar la memòria del districte. Llavors, a la Patrícia, que pregunta, comentava sobre terrasses. La veritat que no tinc molt clar quina era la pregunta, però aprofito que tu has comentat la comissió tècnica també per informar. Hi ha una comissió tècnica a nivell de ciutat per on es passen les propostes d'ordenacions de terrasses. Fins ara no hi participa la FAP, la Federació d'Associacions de Veïns. Fa uns mesos es va incorporar la Federació d'Associacions de Veïns, efectivament per poder tenir d'alguna manera una visió més àmplia sobre aquesta col·locació de terrasses, que tenen una funció múltiple, no? Moltes vegades ens ajuden a dinamitzar l'espai públic, però moltes vegades també el sobresatura o generen molèsties, i llavors hem de trobar un equilibri. I aquí el que sí que estem fent des del districte és els nous emplaçaments de terrasses i les noves ordenacions de terrasses, anar a consultar-les amb les diferents entitats de la zona per tenir també, o sigui, no només parlar amb els comerciants, que evidentment és la seva feina, sinó també poder consultar-ho amb els veïns, amb la voluntat també de trobar el màxim consens possible, perquè tots en fem ús de les terrasses i segurament quan més consens tenim sobre l'ordenació d'una terrassa, més fàcil és també evitar les molèsties i fer que l'espai públic siga compatible amb la vida veïnal i amb la vida comercial, sobretot també perquè hem de tenir present que l'espai públic on s'ubiquen les terrasses és espai públic, és de tots, i llavors aquí hem d'anar trobant aquesta convivència. I del concurs de logotips ja em sembla bé. I del que comentava la Lourdes sobre la mobilitat i els vehicles elèctrics que van circulant, jo crec que no només a la Barceloneta, segurament aquí si hi ha veïns del Gòtic també en tindran la mateixa queixa, i de Casc Antic i Sant Pere també. Jo crec que la preocupació és compartida, i de fet és compartida també la preocupació del districte, en la mesura en la que tenim una sobresaturació que també degrada la qualitat de l'espai públic. Dir en aquest sentit que aquest mes ens reunirem amb algunes d'aquestes empreses per recordar-los quin és el circuit que poden fer efectivament aquests vehicles elèctrics, que ara mateix molts d'ells no ho estan respectant, però que a més està treballant en una taula de mobilitat des de districte i mobilitat per trobar fórmules per fer que la normativa actual es compleixi, perquè el que no pot ser és que tinguem una normativa que no es compleix. El que hem de tenir és una normativa que es pugui complir, i aquí
la primera mesura i d'altres, conforme es vagi veient la seva viabilitat tècnica, les anirem anunciant, la primera mesura ha sigut la començar a elaborar un cens real de quants vehicles tenim circulant al districte, però en calen moltes més per fer que aquest negoci siga compatible amb la qualitat de l'espai públic. Molt bé, gràcies. D'aquestes 5 intervencions, algú vol practicar el minut? Julià Portet, sí? Endavant. Hola. Sí. Bueno, gràcies per la resposta. Només dir que bueno, està clar que és, hi ha d'haver un canvi de pla de mobilitat perquè estem absorbint tot el trànsit del Gòtic Nord, dos carrers que no som els més adients. El que passa que nosaltres el que demanem és una solució ni que sigui provisional del que està passant ara, perquè estem parlant d'una vorera que fa 60 centímetres d'ample. Vull dir que ho passa el cotxe o passes tu. I bueno, un cotxe encara, però un camió no passen els dos a la vegada. Llavors és un tema de, vull dir, de seguretat del dia a dia. Vull dir, demanem una solució ni que sigui provisional. Gràcies. Molt bé, gràcies. Ignasi Planes. Molt bé. Si voleu ser... Si voleu seure... Vale. D'acord. Molt. Si volen seure aquí a terra, si us plau, que continuaríem la sessió. Molt bé. Esteu tots? Val. Bueno, si alguna criatura més, no? Molt bé. Bueno, si no poden agafar el seient aquí. I ara, en tot cas, abans continuarem la sessió, si us plau. El senyor Ignasi Planes volia fer algun comentari? Sí, que anava. Un momentet, sisplau. Després... Tinc anotades intervencions al respecte i, per tant, després tindran... Els demanaria que en el temps que tenen per parlar, que sigui, que l'aprofitin aleshores, d'acord? Gràcies. Molt bé, Ignasi, endavant, sisplau, perdona. És que... Gràcies. M'ho pots tornar a repetir? 97 euros paga cada terrassa per tot un any? Cada taula, cada terrassa? Cada terrassa. Va. No, dir com sentia, però ara hi ha nens i no puc dir-ho. Però és molt fort, eh? És molt fort. Sisplau. És un escàndol i no sé si es podria denunciar com a malversació de cabals públics. No és correcte. Bueno, en tot cas, sisplau, demanaria que no féssim el debat. Queda aquí, i en tot cas, si hi ha algun aclariment a fer... Senyor Plan, si hi ha algun aclariment a fer, sí, després hi poden fer. Diuen aquí que si són 900 tot un any també em sembla d'escàndol, perquè és un regal. D'acord. És regalar l'espai públic, regalat. Molt bé. La senyora Carmen vol a la primera fila, si us plau, de l'altra banda.
Sí que es verdad que ha pasado la Guardia Urbana y se ha llevado obra de algunos pintores. Ha coincidido que la gente que hacía estafa ese día no estaba, o sea que las obras que se han llevado eran originales. La Guardia Urbana no volvió a pasar nunca más. O sea que creo que eso se tiene que seguir repitiendo para poder encontrar el problema, porque lo que se llevaron era obra original, pintada quizás por otros pintores, pero no por el titular de la parada, porque eso también pasa. O sea, puede ser que la obra sea original, pero pintada por otro, pero la normativa exige que el pintor es el que tiene que pintar esa obra. Molt bé, gràcies. L'Associació Catalana d'Art Prehistòric vol fer ús del minut. Alexandra. Esperi el micro, que no el sentim. Solament remarcar que la del Fols i Torres, la presó aquesta, la presó Amàlia, és una de les més terribles que han hagut. Evidentment, hi ha hagut en les altres, vull dir, la galera, que estava al carrer Sigui Sipsiaques, però era un context religiós, en el qual recorrien a les dones per Setmana Santa. Vull dir, això és unes coses quasi d'història, no? I d'història trista d'aquell moment, però vull dir, no és un remarcable. Però el que va passar en Reina Amàlia és que les mil i pico de persones que hi havia allà, no totes eren delinqüents, eren, molta gent eren per motius polítics que verdaderament han passat anònimament, no? I això seria interessant recordar-lo. Molt bé, moltes gràcies. I l'Associació de Veïns de l'Hòstia, vol afegir alguna cosa? No? Sí, Patrícia? Aquí, al mig. Ai, ai. No, passi-li per allà, passi-li... Sí, gràcies per aquest minut, perquè és veritat que la Gala em deien, igual no s'ha entès la pregunta, només el que volíem més que preguntar, si fer una reflexió al respecte de que la participació de les entitats dintre de la Comissió de Terrasses és merament consultiva. Allò que es decideix en aquesta taula de treball no serà vinculant a l'hora de decidir de com volem distribuir les terrasses. Molt bé, gràcies. Molt bé. Vol afegir alguna cosa? Sí, només, perdona, sí, és 97 euros per taula, no per terrassa, igual. Molt bé, doncs continuem amb un torn de 5 intervencions. Ara és la paraula per Pablo Gómez. Hola, buenas tardes. Endavant. Mi pregunta es sobre la ordenanza de civismo, si esta sigue vigente. Si es así, mi pregunta es, ¿cuántas multas han puesto los últimos 3 meses en la Illa Robador a clientes demandantes de servicios sexuales por orinar en la calle, por beber en la calle? En vuestro programa decís que queréis un espacio público donde los niños puedan ser protagonistas. En este momento los niños son víctimas, no protagonistas. ¿Qué vais a hacer para que esto cambie? ¿Sabéis que a los niños que asisten a las aulas de la UGT entran y salen delante de las prostitutas que están todo el día en el túnel que une la Plaza Vázquez Montalbán con la Plaza Salvador Seguí? ¿Que los niños que juegan en el parque ven y escuchan a las prostitutas y clientes cómo acuerdan sus tratos sexuales? ¿Sabéis que estáis incurriendo en prevaricación cuando no aplicáis las leyes que tenéis para evitar estos hechos? Muchas gracias. Moltes gràcies. Ara té la paraula el senyor Ivan Rivera, sisplau. Buenas noches. Sobre las terrazas, aunque ya se han dicho cosas, pues yo lo siento. La normativa hace alusión de que se deben recoger y retirar cada día las sillas y las mesas. Lo que vemos son columnas y columnas de sillas y mesas cada noche. Por otro lado, muchas terrazas de la Rambla del Raval
Incluso han realizado anclajes en el suelo para dejar su material. Pero lo más complejo desde mi punto de vista es que a modo de demanda o necesidad de los inquilinos de dichas terrazas, aumentan mesas y sillas según sus necesidades, haciendo muy dificultoso el tránsito de uso de este espacio público, el mejor de los vecinos que tenemos, de los que vivimos en Robador. ¿Piensan buscar una solución a este problema? Muchas gracias. Gràcies. Té la paraula el senyor Ferran García. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Ferran, quan vulguis, tens la paraula. Sí, bona tarda. En realitat, bueno, estava tan relacionat amb el tema de la infància, no? Jo volia preguntar, és una pregunta tècnica, sobre el Parc Infantil de Salvador Seguí, no? És coneguda la problemàtica de la zona i el parc al vespre es converteix en qualsevol cosa menys en que no podria ser, no? Un parc infantil. Coneixent els problemes que hi ha allà i el mal ús que se'n fa durant les nits, s'havia pensat alguna solució al respecte? Vam veure a la plaça, de Castella que hi ha un tancament del parc infantil de nit, i una solució que ens sembla que ha funcionat bastant bé. S'ha pensat alguna cosa al respecte? Molt bé, gràcies. I ara és el torn d'Antonio Cuesta. Hola. Hola, buenas noches. Soy un vecino de la calle Robador y bueno, quería hacerle una serie de preguntas a la nueva concejala del distrito. Hace unas semanas apareció en la prensa una información en la cual Paula Ezquerra, del colectivo de prostitutas indignadas, reclamaba a Barcelona el Comú el cumplimiento de su compromiso para ceder el número 25 de Robador como sede de una cooperativa de prostitutas. ¿Es cierto ese compromiso? ¿Ese es el destino que dará el distrito a ese edificio? En la calle Robador, a la altura del 31, se instaló un sonómetro para la medición del ruido que se genera en la calle. De sus primeras mediciones, el anterior equipo de gobierno nos informó de los distintos picos que se producían, sobre todo en horarios nocturnos. Los más relevantes son los que nos afectaban al descanso de los vecinos. Con los datos de ese sonómetro, ¿qué medidas piensa tomar el nuevo equipo? De todas maneras, lo que me ha sorprendido esta mañana es que ese equipo ha sido retirado. ¿No queréis tener más información? ¿No queréis tener más datos para no tener que tomar ningún tipo de medida? Esa es mi pregunta. Tengo otra pregunta más. La basura se acumula en las bocas de los buzones de recogida neumática. En la reunión que mantuvimos el lunes, la regidora dio a entender su disconformidad con dicho sistema. No nos propuso colocar de nuevo contenedores. Todos sabemos que donde hay contenedores, sean o bien genéricos o bien sean de reciclaje, suciedad hay al lado. Y suelen ser normalmente los espacios ideales para orinar. ¿En qué medida piensa tomar para que funcione o mejore el sistema que actualmente tenemos? ¿O acaso están pensando este nuevo equipo de gobierno en un nuevo sistema de recogida para el distrito? ¿Cuánta duda? Se han instalado urinarios en la plaza Salvador Seguí. Me parece fantástico, la verdad.
por fin tienen donde mear. Pero es que seguimos teniendo todas las esquinas y todos los rincones llenos de orín. Y los pobres vecinos de la calle Sadurní, en sus portales de entrada, defecan, orinan, impresionante. El problema no es coyuntural. ¿Está pensando el equipo de gobierno en la instalación de algún tipo de urinario, de urinarios públicos, fijos? ¿Y cuál sería el modelo? ¿Y dónde les ubicaría? Y por último, en los jardines de San Pau, del camp, hace meses que un grupo de chavales pululan y pernoctan allí. Su adicción a los disolventes y a la cola, que consumen a la vista de todos, los hacen extremadamente peligrosos. Perturban gravemente la dinámica del parque y la del barrio cuando de allí salen. ¿Va a tomar alguna medida ante esta situación? Muchas gracias. Molt bé, gràcies. Ara és el torn de la regidora. Bé, hi ha moltes coses, vull per ordre. A Pablo, los datos concretos de cuántas multas se han puesto no los tengo aquí, pero los podemos dar en unos días. Igualmente tú estás preguntando, entiendo que la pregunta va para saber si vamos a seleccionar a clientes, que es lo que solicitabais también el lunes. Evidentemente, si el trabajo sexual se realiza en la calle, esto se va a sancionar. Eso hay que hacerlo y la ordenanza del civismo sigue efectivamente vigente. Sobre lo que preguntaba Iván de las sillas y las terrazas de la Rambla del Raval, se está haciendo una ordenación previa de terrazas en la Rambla del Raval, que se está trabajando conjuntamente con los comerciantes. Justo esto que comentas, igual que otros elementos que tienen que no deberían estar, se les ha hecho llegar y entiendo que ellos también pedían que hubiera un poco de... que hubiera la posibilidad de que alguna de los elementos como las camareras que tienen, las camareras me refiero a estos muebles que tienen con ruedas, pudieran estar, pero en principio el que dejen las mesas y las sillas es una cosa que se está trabajando con ellos. Sobre lo que preguntaba Ferran del Parque Infantil de Salvador Seguí, no habíamos previsto cerrarla y de hecho yo creo que es una de las cosas que podemos trabajar sobre qué hay que hacer en el Parque Infantil de Salvador Seguí. No, en las mesas de trabajo que salgan de la taula. De hecho, lo único que hemos hecho es notificar lo que nos comentabais el otro día, que es la presencia de ratas para que Salud pueda intervenir allá. Lo que sí que se continúa haciendo es la dinamización del espacio infantil en fin de semana. Entiendo que me estás diciendo que esto no es suficiente y, por tanto, os emplazo a que lo trabajemos conjuntamente porque, de hecho, son vuestros hijos los que juegan allá. Y la idea sería trabajarlo, buscar una solución conjunta para este parque infantil. El Antonio que preguntaba si hay un compromiso electoral con Putas Indignadas de ubicarlos en el local del 25 y que también salió el otro día en la reunión sobre... que el otro día también salió en la reunión por unas declaraciones en prensa. Nosotros lo que habíamos dicho en prensa y también en campaña es que evidentemente estudiaremos todas las solicitudes que haya de locales, igual que hemos estudiado de otras entidades, pero no hay un compromiso de ubicarlas en Robados 25 y esto también a las mujeres de Putas Indignadas lo saben. Sobre el sonómetro se había instalado previo, antes de verano, de manera temporal y estaba previsto... estaba previsto ponerlo de manera temporal y se ha retirado para hacer la verificación anual del sonómetro. Si consideramos que se tiene que volver a instalar, yo creo que justamente el ruido, que supongo que luego irá saliendo a lo largo de toda la audiencia y es uno de los grandes temas del distrito, aquellos elementos que podamos encontrar para disminuir o para poder controlar el ruido, pensando también en soluciones que vayan más a medio, largo plazo, son bienvenidas. Los containers, la propuesta de ubicar containers era justo por la queja que tenías de que los containers de recogida neumática, la gente dejaba igualmente la,
la basura fuera. No hay una voluntad de instalar containers como los de antes, pero seguramente sí que tenemos que ver de qué manera resolvemos el hecho de que es una de las... Bueno, yo trabajaba antes en San Pau 58 y es una de las zonas donde hace años que tenemos bolsas de basura alrededor y que la recogida neumática no nos sirve para eliminar la suciedad de la zona. Sobre los urinarios, me preguntaba si los íbamos a dejar fijos. Sí, no, es que no sabía si me lo había apuntado bien. Si hay que hacer urinarios fijos o no, es una cosa que tenemos que, bueno, que yo diría que trabajáramos en la misma mesa. Yo creo que tenemos, y estoy segura que muchos lo compartimos, tenemos un problema de gente que orina en la calle en el distrito, que sube en verano, pero que lo tenemos durante todo el año y que seguramente hay que abordarlo de diferentes formas, pero una es poder tener urinarios públicos 24 horas abiertos. Aquí no podemos hacer, no haremos un lavabo de construcción en medio de la plaza, que se ha estrenado hace poco, pero tenemos otros equipamientos y otros indrets donde podemos estudiar. De hecho, los famosos locales vacíos que tenemos, uno de ellos podría ser un lavabo público, pero en todo caso yo creo que sería cuestión de valorarlo justo con vosotros. Y me preguntabas por los pelsnens que voltan, que inhalan cola, que de hecho no sé si hay algún vecino del Pou de la Figuera, del Forat de la Vergüenza por aquí, que también es un... Bueno, de hecho tenemos un grupo que va itinerando por el distrito. Este es un tema complejo, que no es nuevo, de hecho, y que os explico un poco cómo está ahora mismo. Son menores y mayores algunos, no acompañados, que llevan tiempo en el distrito y que de hecho muchas veces, bueno, que también a veces están en una de las plazas de Gracia y que se les ha ido desplazando de un sitio a otro. A día de hoy esta problemática se trata conjuntamente con la de Gaya, con la Generalitat. Son menores que están adscritos a centros. El problema es que son centros abiertos y, por lo tanto, cuando la Guardia Urbana los lleva a Fiscalía y Fiscalía los lleva al centro, los chavales se van porque son centros abiertos. Entonces, de momento, hace unas semanas nos reunimos con la de Gaya y lo que estamos haciendo es un seguimiento personalizado de cada uno de los menores y de los mayores, sobre todo de los menores, para ver si podemos aumentar o mejorar los planes de los tutores que tiene la de Gaya. Y también a nivel de distrito, para más allá de la coordinación que podamos tener con la de Gaya, a la que sí que le pedimos una respuesta más contundente más contundente, estamos empezando a ver de qué manera podemos abordarlo desde los equipamientos del POU de la Figuera, o sea, de los equipamientos que hay al lado de la plaza del Forat de la Vergüenza, que está el Palau Alós, está el Casal de Barri, que ellos se han ido encontrando con esto este verano, y es trabajarlo con los equipamientos, con algunas de las entidades del entorno de Folk y Torres, porque también están por Folk y Torres, y buscar tanto con Salud la creación de un plan, que esto se ha empezado, bueno, estamos empezando a trabajarlo ahora, un plan a medio-largo plazo, porque no tenemos ningún proyecto que atienda a niños que tienen problemas de adicción a la cola, es decir, que Salud empiece a tener un programa para aquellos que tienen adicción a la cola, pero por otro lado, para este grupo en concreto, como esto es medio plazo, ver si podemos encontrar agentes de salud y educadores y trabajarlo conjuntamente, equipamientos y distrito, para poder abordar la problemática de este grupo en concreto, que de hecho eso no solo lo tenemos al Raval, sino también lo tenemos al Pou de la Figuera. No sé si me dice alguna cosa. En tot cas, els que han intervingut volen fer ús del minut. Pablo? No me has contestado, por favor. ¿Qué vais a hacer para que el espacio público donde los niños juegan o debieran de jugar pase de lo que es ahora a un sitio apto para ellos? Sería nada más que cumplir vuestro programa, donde decís que queréis un espacio público donde los niños puedan ser los protagonistas. En este momento son protagonistas negativos, o sea, estorban. Y también, sobre todo, ¿qué vais a hacer para evitar que
las aulas de la UGT que tienen niños todas las tardes están llenos, estén a 20 metros de donde hay prostitutas llamando clientes todo el día. Sobre todo por las tardes está lleno de niños y estos niños han de cruzar ese paso entre las dos plazas en medio. Gracias. Iván. De tu respuesta, Gala, yo he entendido de que se está trabajando, pero con los dueños de los establecimientos, eso entendí. Yo no sé si los vecinos al respecto podremos participar en eso. ¿Vale? Vale. Gracias. Ferran García, ¿vol afegir alguna cosa? Bueno, em dic Ferran Casademont, no sé per què surt el cognom aquest, però bueno. Em quedo simplement amb que faria moltes més preguntes, però són molta gent. Seguirem treballant amb el tema i, com veieu aquí, el que ens preocupa sobretot és crear un clima saludable pels infants en el barri, que és una zona molt, molt dura avui en dia per tenir un nen. Gràcies. Gràcies. Catalina Vega. Antonio, quería responder. ¿Tú querías responder, no? Sí, de la respuesta que me ha dado Gala, a la primera de todas, al parecer es cierto el compromiso que tiene con esta gente, ya que si no es en Robador será en otro lugar de la ciudad. Desde el ayuntamiento esto se promocione, no hay nada más que decir, que cada uno piense lo que quiera y poco más. Gracias. No, després tenim ja l'ordre. Perdó, és que Catalina Vega està aquí. Catalina, perdona, t'he descuidat. T'havia marcat com que t'hagués donat la paraula i no. Si la vols agafar, sisplau. Gràcies. Hola, buenas noches a todos. Yo vengo a hablar precisamente de las personas que casi nadie se acuerda de ellas, los mayores. Yo ya también entro en esa edad, también soy mayor, y quisiera manifestar lo que está pasando en el barrio de Raval durante tiempo. Hay personas que vienen a nuestras reuniones vecinales a explicarlo porque no encuentran ningún sitio de apoyo ni son capaces tampoco de denunciar debido a su edad y a su, bueno, pues sus pocos conocimientos en lo que hoy puede haber como denuncia. No todo el mundo tiene internet, no todo el mundo tiene medios. Entonces, quería manifestar que hay personas que vienen a decirnos que no puede venir el médico a visitarla a su casa porque, como no hay seguridad, tienen que llamar a la urbana. La urbana viene a veces pronto, a veces no tanto. Al final terminan en urgencias con ambulancias. Estas son cosas que me parecen tan graves y esto viene dado a que estas personas están absolutamente prisioneras en su casa, inseguras en la calle. No tienen vida propia y me parece que hay que respetarlos. Estas personas se están encontrando cada dos por tres las cerraduras reventadas de su portal y en él hacen la vida las prostitutas con sus clientes. Esto está ocurriendo hace tiempo. Creo que ahora han dejado de publicarse porque a lo mejor no interesa. No interesa publicarse, pero continúa pasando cada día y es muy triste. También hay otra cosa muy importante de personas que salen a trabajar y también tienen el mismo problema que en su portal hay personas haciendo su trabajo, según se dice, su trabajo. Y cuando ellos se levantan para trabajar, han de levantar a un familiar para que le acompañe y salga del portal porque les agreden, les pegan. Entonces quiero decir, ¿qué pensáis hacer con este problema que me parece tan sumamente serio que nadie parece que le interese? Pero yo el otro día en la reunión hablaba Gala de que todo lo que pasa en nuestro barrio es muy complicado. Sí, ya lo sé que es complicado, pero algo habrá que hacer para que no sea tan complicado, porque lo complicado lo tenemos el día a día nosotros. Entonces, lo que yo quiero preguntar, ¿qué piensan hacer?
con todo este problema que hay en el barrio, porque no es ninguna tontería. Gracias. Molt bé, gràcies. Molt bé, té la paraula la regidora per tancar aquest paquet. Vale, Iván sí que cap problema en participar. Pablo o Antonio, no recuerdo cuál es el que lo ha dicho, repito un poco lo mismo que comentamos el lunes, pero que es, habrá el servicio de mediación de conflictos, o sea, de manera inmediata, ¿no? Porque estamos hablando también de manera inmediata y lo que comentábamos era, queremos ser realistas y el problema no se resuelve en dos días. Entonces, por un lado, es hacer que el equipo de mediación de conflictos trabaje en la zona de Robados y Salvado Seguí. Yo creo que tendríamos que consensuar con vosotros si tiene sentido tener un mediador comunitario en la zona de manera fija. Y por otro, o sea, ese equipo de mediación de conflictos también nos tiene que servir para mediar con las mujeres. Mientras, creo que es este 18 de noviembre, que se inicia la mesa interdepartamental con los diferentes cuerpos de seguridad, entidades desde la Regiduría de Ciclos de Vida, Feminismos y LGTB, para abordar el tema de la trata, ya que yo creo que todos compartimos que hay un número demasiado elevado de mujeres que están en situación de trata y que tendríamos que evitarlo, pero esto también, lo que quiero ser sincera, es no es una cosa que se resuelva de un día para otro, pero aquí hay este proceso de mediación con las mujeres, el Servicio de Mediación de Conflictos y la mesa interdepartamental que comentábamos el otro día. A mí no me consta, Catalina, o no nos consta en el sitio que las ambulancias tengan problemas para llegar a Robados. No sé si no te he entendido bien. No. Dime. Queda entès. Gràcies. Vale, pues aquí, sinceramente, recojo, o sea, yo es la primera noticia que tengo, recojo, tomo nota y espero no tener que esperar la próxima audiencia, sino pensamos en cuál es la intervención que tenemos que hacer al respecto y os informamos también a los vecinos de la calle Robados. Sí, sí. Molt bé, gràcies. Torn d'entitats, associació de maquinista. Hi ha algú a la sala? Sí. Bona nit. Buenas noches. Señora regidora, me veo en la obligación de darle las gracias por el interés que ha tenido de reunirse con nosotros. Eso es en primer lugar. Venimos dando quejas. Hoy la técnica ha venido a ver las circunstancias que tenemos en la maquinista. En la maquinista es un rincón de la Barceloneta, el cual ustedes la han dejado abandonada completamente. Yo le voy a decir la verdad. Si ustedes no cogen cartas en el asunto, vendremos aquí un día todos los de la maquinista, porque tengan en cuenta que no solamente la hostia la que se mueve, la maquinista también se mueve. Esperando que me dé contestación, gracias y buenas tardes. Gràcies. Associació de Riera Alta. Hi ha algú a la sala? Bona tarda a tots. En primer lloc, disculpa si el meu to en algun moment no és l'adequat, però ja fa molt temps que vinc aquí i estem jugant a un joc que per mi és dels disbarats, perquè realment ningú és resolutiu, vosaltres menys. Feu servir molt el verb treballar, però aquesta feina no us condeix.
I d'aquí donaré dues preguntes o tres i unes opinions. A la senyora Galapín li vull dir, senyora Galapín, li vull dir, l'última vegada que ens vam veure em va dir, sisplau, dona't pressa perquè aquesta gent que tinc aquí, el meu equip, està fa moltes hores, és molt tard i les hores extres no les cobren. Jo voldria que vostè pensés en aquesta frase perquè no la vull tornar a sentir en cap lloc, no és la més adequada. Això va ser a la Rambla, la primera reunió que vam fer per conèixer-nos. Després, vostè diu que al Raval s'han deixat de fer agents privats sense control. Això ho va dir l'altre dia. La meva pregunta és que l'empresa de MK Premium ha comprat l'edifici de Riera Alta 22-24, ve a la Vanguardia i tot, pisos de 90.000 euros, i voldria saber, bueno, aquesta empresa és propietària de molts edificis al Raval i tinc entès que alguns són municipals, voldria saber si això és veritat. Gràcies a aquesta compra han desaparegut miraculosament els ocupes i els traficants de drogues. Llavors, podríem veure, sisplau, més presència de Guàrdia Urbana posant multes per incivisme, no de tràfic, perquè aquestes ja les tenim cada dia, sinó incivisme. Veure gent, veure Guàrdia Urbana, que passegi, que n'hi hagi molta, que posi multes. Igual que jo em passo zebra o corro més del compte, pim-pam, doncs per pixar, per tal... Perdó, per dir per aquesta paraula. Després he llegit en un espai públic de la senyora Galapín que avui seria una bona ocasió per recordar la mort d'un noi amb una intervenció dels Mossos d'Esquadra i que tots nosaltres hauríem de fer amb molta humilitat, declarar la solidaritat a la família, etcètera, etcètera, que no oblidem la seva memòria, tal. Bueno, jo pregunto, algú de nosaltres se li en fot la mort d'una persona? En absolut. O sigui, és una cosa molt greu que mori algú en qualsevol circumstància. Aquest és un tema molt prioritari? No és més prioritari, per exemple, el tema que tinc d'una senyora aquí que té un fill que està discapacitat, que viu en una casa de 60 metres entre ventilació, hi ha rates, tal, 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 i cap inspector d'habitatge té els nassos d'anar a la Rambla del Raval a veure què passa allà, per exemple? Aquesta és una pregunta. Després també vull preguntar a la senyora, bueno, preguntar, no, demanar a la UMA i a l'Eva, sisplau, que van venir sobre el terreny on vam explicar un llistat infinit de coses que passaven al carrer. Sisplau, podríeu venir a explicar-me com està evolucionant això o he d'esperar que vosaltres em crideu a mi? O sigui, si teniu tanta feina, sigueu resolutius, perquè aquests anuncis que surten als diaris de les coses que fa el vostre govern, acaben sempre dient, el govern municipal és conscient del problema, el govern municipal és conscient de la realitat. Vull dir, jo també sóc conscient de què fa amb el món i vull dir, m'entens? Sisplau, veniu a explicar-me com funciona, com esteu treballant i potser em doneu una mica més d'ànims per veure que algú està treballant pel que jo m'estic queixant des del 2003. Guàrdia Urbana, ja ho he dit. Lo de la UMA, ja ho he dit. Em sembla que no em deixo res, però bueno. I bueno, també penso que voleu defensar molt la llibertat i la dignitat de les persones, el vostre equip, està molt bé, vull dir, tothom té dret, la llibertat, les persones humanes, tal, tal, tal. Però no us doneu compte de que la llibertat de les persones a vegades també porta problemes, perquè si jo començo a tenir llibertat per fotre el que em roti, perdó per l'expressió, doncs llavors han d'haver unes normes. Jo si corro a 300 la Guàrdia Urbana, els Mossos m'han d'agafar, m'han d'emmanillar, m'han d'encarcelar, vull dir, està claríssim, és així com ha de ser. Llavors no us doneu compte, o us heu d'imaginar que viviu en una escala i quan baixeu al matí portant-li a la criatura hi ha una prostituta al costat arrepenjada, el del segon que està ocupant el pis, el del tercer que ven droga, un senyor indigent que viu a baix i els tres contenidors que teniu a davant plens de merda, el vostre fill per allà al mig, i a més uns ocupes que no són ocupes, el que diu el moviment ocupa, sinó que són delinqüents que atraquen. Us podeu imaginar vivint vosaltres, tots els de la taula, en aquesta situació? No sé, és que ja no sé com dir-ho, vull dir, és una cosa que... Se li acaba el temps. Doncs ja s'ha acabat tot. Molt bé, gràcies. L'Associació de Veïns del Raval... Bé, bona nit, intentaré ser molt telegràfic. En primer lloc,
Vull parlar d'una situació que estan vivint dues veïnes, en concret del carrer Sant Oleguer, número 1 i 3, del quart pis, primera, quart segona. Agència Catalana de l'Habitatge, senyora Homs. Finca amb 25 anys, anegats per l'aigua cada vegada que plou. Anegats, nedant. No cal comprin la banyera per dutxar-se, esperen que plogui. Després ella també parlarà. Senyora Galapín, Carme 114, terrat, ple de matalassos on s'hi dorm, ple de matalassos. Hospital 116, terrat, els quartos dels hipòsis s'han convertit en habitacions i amb tot objecte, tota mena d'objecte robats, fins i tot bicicletes del Bicim de Barcelona. Senyora Galapín, li demano que investigui en profunditat perquè amb l'anterior govern es va produir un canvi de qualificació a la plaça de la Gardunya que està qualificat com a equipament, com a plaça, perquè dos cooperatives d'habitatges facin allà 50 habitatges tapant la visió de tots els veïns que viuen al carrer del Carme i que donen a la plaça de la Gardunya. Dos cooperatives que no estan en el conveni signat amb l'Ajuntament, les tres cooperatives veïnals, Porfón, Prohabitat 2000, la cooperativa del teu barri i la FAP. Què ha passat allà perquè es produeixi aquest canvi de qualificació? La companya de la pastisseria Alice, amb Riera Alta, se m'ha avançat, i crec que amb bona fe, o l'ha traït el subconscient, i ha donat informació que jo fa una hora que li he passat amb ella. Al carrer Riera Alta 24-22. En queden encara dos veïns jubilats. Se n'han realotjat, cosa que li vull agrair, a tres o quatre casos. Hi ha una senyora que viu pendent que una veïna del Raval la renti, li faci el menjar, la canvi, i la volen enviar al barri de Santa Caterina. Les veïnes que l'ajuden són del carrer Sant Oleguer i de la Rambla del Raval. Aquesta setmana ens hem trobat amb la sorpresa perquè l'anterior equip ens va fer creure, o almenys no ens ho va desmentir, que aquells edificis els havia comprat l'Ajuntament. Vam dir, bueno, reutjaran, revitaran, i ja tenim habitatge social al Raval. I ens trobem amb la sorpresa el dilluns, dimarts i dimecres, tota una pàgina sencera en el periòdico de Catalunya, on diu, si vols obrir-lo, sisplau. Senyora Homs, Riera Alta 24, li dic perquè això li toca del seu anterior govern. 24 apartaments a reformar, finca totalment rehabilitada amb ascensor, diferents tipologies i algunes amb terrasses. Cágate, Pedrín. Al patio de junts, terrassa. Des de 90.000 euros. 24 apartaments. A vostè, amb el seu mandat, fa un any i mig se li va cremar una finca del carrer Sant Gil. 14 famílies van al carrer, com que vostè va argumentar, i amb raó, que era una finca privada, no tenia per què relutjar les famílies. Per què en aquest cas els ha relutjat tan ràpidament en més de 20 dies? Perquè ara ens trobem que una empresa que està i és propietària de la seu de l'antic cinema Cursal a la Rambla Catalunya, és a dir, Luxe, i n'hi ha 20 immobles més, senyora Galapín, que ha comprat aquesta empresa. 20 immobles més al Raval. I alguns són de titularitat pública, municipals. Nosaltres ho diem aquí. Per ahir ja ens vam reunir amb qui calia i ja hem posat en mans de qui cal que investigui això a veure què hi ha al darrere de tot això. I no vull sospitar de ningú, simplement volem que s'aclareixi que un immoble que ha estat ocupat per delinqüència, i tenia raó la companya, no eren ocupes professionals, eren delinqüents i que han dut a terme durant un any i mig un mòbil bestial.
Se li ha acabat el temps, sisplau. Ha baixat. No, perdoni, un segon i no agafaré el minut de rèplica i l'aprofito ara. Senyora Galapín, quan començaran vostès a fer política en mayúscula? Quan deixaran de tenir comportaments infantils i ser adults? Vostè parla de que es reuneix amb la gent. Miri, avui m'han dit a l'IKEA que s'estan acabant les taules, perquè vostè les ha comprat totes. Li vam demanar una reunió al juny, al juliol. Ni tan sols ens ha contestat. La senyora alcaldessa té, no una carta, no, té un quixot meu. Ni ens ha contestat. Miri, el senyor Trias a mi em va rebre tantes vegades com li vaig demanar que em rebés. No em va solventar la papeleta, però em va rebre. Vostè qui rep? Aquells que li fan costat? Només aquells del megàfono? Que és allò que vostè feia? Miri, el del megàfono ho han après vostès de nosaltres. Fa 40 anys que nosaltres agafàvem el megàfono. No han sigut massa imaginatius. El que li dic és que rebi a tothom. I que, sisplau, tingui la bondat de tenir una reunió amb la Associació de Veïns del Raval que té 40 anys d'història. I encara que només fos per això, que és per moltes coses més, l'hauria de rebre. Gràcies. Donem la paraula. Si ho entenc bé, carrer del Carme 31, pot ser? Comunitat de l'Escala. Carme 31. Ho dic bé? Endavant. Bona tarda. Miri, jo volia parlar sobre... Vinc en nom dels veïns del carrer del Carme, que donem a la plaça de la Gardunya. Des de que van començar a fer les obres i des de que l'han inaugurat, allà no s'ha viscut un moment de vida tranquil·la i en teníem molta. Pensi una cosa, jo li pregunto, nosaltres tota la vida, donant al darrere la plaça de la Gardunya, havíem vist la plaça i estava molt bé. Després, per què vostès ara han de fer un edifici allà així com a una L i treuen dret de la plaça pels veïns? Per què això, si l'escriptura nosaltres ens posa que tenim, que donem a la calle del Carmen? Diuen que el govern les lleis també les ha de complir, però nosaltres no ho hem vist per cap puesto. I li dono la raó a aquest senyor de que hi ha moltes coses que no ens agraden i moltes coses que no estan ben fetes. A més, li vaig dir una altra cosa. Cada dia, a partir de les 12 de la nit, sense discriminar, però ho he de dir, venen uns 10, 12 o 15 nois pakistanis, juguen al críquet, juguen al futbol, i allà s'arma una, que estem cansats de cridar la Guàrdia Urbana. És una vergonya, me fa fàstic viure a Barcelona per tot el que s'ha comentat aquí. I fixi que tinc la meva mare amb 99 anys, que hi ha viscut sempre. És una vergonya si vostès no hi posen mà. Gràcies. Comunitat de veïns de Carme 33. Buenas tardes. Soy un vecino de la finca Carme 33. Quiero llamar la atención sobre el proyecto de viviendas en la Plaza de la Garduña. Desde hace muchos años, el ayuntamiento lleva este proyecto con mucho sigilo, como si de un secreto de Estado se tratara. Es imposible conseguir informaciones sobre el proyecto definitivo, hecho que inspira mucha desconfianza. Hace muchos años, en las oficinas de Habitatge de Pintor Fortuny, vimos los planos de un proyecto provisional. Quedamos sin palabras al ver que el proyecto preveía construir delante y al lado de nuestra finca Carme 33 un edificio de viviendas de muy grandes dimensiones y con hasta 5 plantas. Este edificio completamente desproporcionado nos quitaría las vistas que las fincas Carme 33 y Carme 31 siempre han tenido. Carme 33 en concreto desde el año 1866. Por lo que se ve en unas fotos de la maqueta publicadas hace tiempo en los periódicos, del lado de Floristas de la Rambla, las ventanas del edificio se abrirían prácticamente en nuestros balcones, una situación que crea serios problemas de convivencia. Nos sentimos completamente desamparados.
La falta de comunicación es desesperante. Pedimos al ayuntamiento que por favor nos escuche, que hable con nosotros, que nos informe. No puede ser que los vecinos no recibamos información alguna acerca de un proyecto que nos afectaría de manera brutal. Confío en que para el actual ayuntamiento los intereses de empresas privadas no pesan más que los intereses de los vecinos, vecinos que viven en fincas de mediados del siglo XIX y las mantienen y las cuidan. Hagan lo que sus antecesores no han hecho o no quisieron hacer. Hablen con nosotros. Busquemos entre todos soluciones viables y sostenibles. A todos nos hace falta más transparencia y más diálogo. Gracias. Molt bé, té la paraula la regidora. Molt bé, començo per l'Antonio. Antonio, yo creo que tú, y que tanto tú como otros podéis quejaros de que no me he reunido aún. Es cierto, tengo, o sea, no tengo más horas, con vosotros tengo una reunión pendiente, pero lo digo públicamente, no me he podido reunir con todo el mundo que me ha pedido una reunión. Esto es cierto. Lo que sí que no hago, al señor García, es reunirme solo con la gente que me ha dado apoyo, sino más bien todo lo contrario. La dona del carrer Riera Alta, que no sé el teu nom, com, Glòria. Sí, a la Glòria, a dir-te que si cal que la Guàrdia Urbana passi més sovint, un moment, pel tema de l'incivisme, sí, pues li farem arribar a la Guàrdia Urbana que cal que passi de manera més sovint pel tema de l'incivisme. Sí que informar que l'Ajuntament no ven edificis només i compra, que la Guàrdia Urbana hi passarà més sovint per això que comentaves de l'incivisme, de les pràctiques incíviques. Sí, avisar de que l'Ajuntament no ven edificis, sinó sí que en compra, en el cas de l'edifici de Riera Alta, el que s'ha fet és instar a la propietat actual a que iniciï les obres de rehabilitació i el que es farà és vetllar perquè els veïns que tenien contracte puguin tornar. Comentaves els pocs veïns que quedaven els han rellotjat. I comentaves el post que vaig fer al meu Facebook sobre el Juan Andrés, que no era per avui, era pel primer ple, perquè fèiem una declaració institucional. Jo crec que sí que és pertinent des de la institució mostrar la solidaritat quan hi ha un fet dramàtic com el que va passar amb la mort de Juan Andrés. Això no vol dir que no hi hagi molts altres temes que evidentment s'han de poder comunicar i no crec que siga un en detriment de l'altre, sinó que hi hem d'anar, que hem de poder sumar. Si us plau, agrairia que es pogués expressar la regidora. Ah, pel que comentava el senyor Pep García, els sovins del Raval, amb respecte a les males pràctiques i els problemes que hi ha en les diferents terrasses que ha comentat, jo crec que Guàrdia Urbana pren nota i les demanarem que hi passin. Ara bé, li dic el mateix que li he dit a l'Antonio Peralbert. Jo no, sí, encara no m'he reunit amb vostès, cert, ens reunirem, però igual que moltes altres entitats, doncs anirem agendant en la mesura de que les hores donen de sí. Als dos veïns que parlaven de la Gardunya, el projecte de la Gardunya és un projecte que quan nosaltres vam arribar al govern, aquí sí, és un projecte que ja estava fet i que de fet vam mirar quan suposava que aquest edifici, que de fet pensem que no, que el seu disseny podria ser diferent com a mínim, que suposava que aquest edifici es modifiqués o es canviés o no es fes, i la indemnització de diners públics, que són diners de tots, que suposava que aquest edifici no es fes o es modifiqués, ens va semblar que era inassumible per l'Ajuntament. Per això el projecte continua endavant, però aquí s'ha comentat que hi ha un problema amb la gent de Soroll, amb la gent que juga al críquet per la nit. De fet, també hi ha hagut
peticions de diferents veïns pakistanesos de tenir un espai per jugar a críquet i estem buscant un dret al districte per poder tenir un camp de críquet, perquè és un esport que efectivament hi ha una part important del veïnat que practica que no tenen espai per fer-lo i de fet ho fan a les places, i és per això que estem buscant un espai on es pugui jugar al críquet al districte. De fet, jo crec que algú d'aquí que està aquí present sap que em portem buscant des de l'estiu. I pel que comentava el veí de que volia conèixer l'expedient i el procés de la plaça de la Gardunya, les portes estan obertes, qualsevol expedient, procés, tot el que s'ha fet amb l'expedient de la plaça de la Gardunya es pot venir a consultar, i a més sí que el que fem una reunió amb la regidora i els tècnics que han estat seguint el projecte, cap problema en fer-la perquè coneguin al detall tot el que ha suposat aquest expedient. Gràcies. L'associació de la Maquinista vol afegir alguna cosa? Que quieres más vigilancia, lo hemos oído. Pues dar una mica més de vigilància perquè tenim, ja sabeu que tenim allà una pega molt gran. I, bueno, no dic el que va passar l'altre dia amb l'Urbana, però ja ho sabreu. Molt bé, gràcies. De l'associació de Riera Alta, vol afegir alguna cosa? Al micro. A ver, tenga. Pel. Hi ha senyores que fumen, que la gent es pixa pel carrer, s'entén senyores que fumen que són, que hi ha gent que embruta, que trenca les bosses de brossa allà al mig i les tira, patades, tu això no ho veus? Llavors no cal multar aquesta gent. No cal. No sé, si algú ha vist algú multar un guàrdia urbana o alguna persona, que m'ho digui, per favor, perquè jo no n'hi visc cap. Va, gràcies. De Carme 31, Carme 33, algú vol afegir alguna cosa? No, ja l'hem dit, ja ho he dit abans. ¿Cómo es posible que es prácticamente imposible ver el proyecto definitivo del edificio de viviendas en Plaza Garduña? ¿Cómo es posible? Lo han intentado por nosotros, que somos extranjeros, lo han intentado los arquitectos de nuestra finca. Y es imposible, es imposible. Gracias. ¿Vols dir alguna cosa? Sí, solo, o sea, justamente lo que al veí de Carme 33, lo que estoy diciendo es, yo no tenía constancia que habéis intentado ver el expediente y por lo tanto lo que hago es emplazaros a que vengáis al distrito y veamos el expediente y nos reunamos tanto a los consejeros y el equipo técnico para ver este expediente o que vosotros tengáis acceso cuando queráis. Esto es lo que te estoy diciendo. Y a la veïna del carrer Riera Alta, us sento molt, son formas de parlar, yo, això ho faig, sí. Si cal, vol dir, ho farem, intentaré ser més curosa en la forma d'expressar-me la propera vegada, però això jo crec que cadascú tenim formes d'expressar-nos de manera diferent. No és un si cal condicional, sinó una afirmació. Molt bé, gràcies. Té la paraula Juan de Aro. Hola, bona nit. Del mes de febrer, que vaig presentar una reclamació sobre una uralita amb el terrat de la finca número 21 del carrer Príncipe de Viana, encara no s'ha fet res. I aquests dies que ha plogut tant, però la gent no pot passar ni per la vorera de la cera. O sigui, no pot passar per el lloc perquè et poses xupar aigua. Què hem d'esperar? Llavors també vaig demanar un contenedor de escombraries.
tampoc el di Pio, això des del mes de febrer. Llavors, en relació a la via local del Pesol del carrer Príncipe de Viana número 9, hi ha una ordre d'enderrocament feta per les aparelladors de vostè, el senyor Carmona. Jo estic demanant que treguin això, vaig parlar amb el senyor Antonio Pérez i el Justo, el senyor Sánchez i el Justo Pérez, i bueno, una vegada ja no hem parlat res més. Jo l'altre dia vaig presentar, el dia 5 del mes passat vaig presentar una altra instància fent la reclamació perquè es posi a efecte aquest enderroc d'obres il·legals, perquè això no pot ser una vivienda. A més, està firmat per vostès. I hi ha una decisió que posa que hi ha una multa de 30 a 300 euros si no es posa a efecte. Llavors, quina casualitat que d'ahir ve bé de l'Hacienda, d'ací de l'Ajuntament, d'allà de la Torre Mafre, i diu que el dia 18 tinc que presentar-me per legalitzar l'obra, no sé què. Què té que veure l'Hacienda amb una cosa que es demana que han fet una obra il·legal? Que vostès ho tenen reconegut, i aquí porto un grapat de papers. Aviam què hem de fer. Llavors tenim una altra vegada el problema dels joves que es posen al carrer de Requesens, Príncipe de Viana. Aquí es pixen amb els arbres. Els arbres jo no sé ni com poden viure. Cerveses a punta mala. Un gos, 4 hores ja cridant i vinga, i allà no hi ha ningú que pugui parar. Guàrdia Urbana, ni bé. Jo vaig parlar una vegada amb el Joan, Mosso d'Esquadra, i ja, aleluia, ja no sabia res més. Què hem de dir que fer amb tot això? En referència a la finca del número 14, que són tot ocupes, segons Dispersa, que va posar un anunci, ahir tenien que venir a fer ficar-la fora. No han vingut a jugar tampoc. Vostès saben alguna cosa? Si ho saben, li poden donar una certificació. Llavors tenim el carrer Príncipe de Viana amb el número 28 i el número 16, falten els arbres. Com que hi ha massa amplada, els cotxes es posen allà i ja tenen aparcament. Amb el número 28 del carrer Príncipe de Viana, al local baixo, l'han arreglat i han fet un prostíbul. O sigui, encara tenim les prostitutes, el Riera Alta, i cap a mà, ara ja està, ja entrem allà. Què hem de fer? Com les deixem? A cop de mala? Bueno, llavors també amb el número 14, amb el 12-14, a la cera hi ha una moto que a la Guàrdia Urbana li va posar una plegatina de que estava inhabilitada, tal igual, que si no tal temps se l'emportarien, la moto encara segueix allà. Aquesta moto segur que és robada. I la moto, la matrícula és un CB774BNZ. O sigui, no sé, vostès mateixos sabien què hem de fer. El que sí que m'agradaria, aviam que la satisfacció et donen, d'això del local, que s'ha de presentar, què té a veure l'Hacienda amb un enderrocament d'obra. Gràcies. Molt bé, gràcies. Maria Marimon Pujol, té la paraula. Hola, jo volia que em resolguessin el problema que tinc, és el meu habitatge. Tinc un fill amb una disminució del 67% i a casa meva no hi ha ventilació de cap classe. Té que dormir en un sofà perquè no té ni una habitació. Tenim ratolins, rates, bitxos, de tot. Suposo que aquest problema es podria resoldre si vostès volguessin, perquè a qui els hi convé ja els hi donen pisos socials. No m'envieu a serveis socials perquè estic tipa d'anar-hi i allà m'envien a l'habitatge. I allà em diuen que per què hi vaig si a mi no em tocarà mai cap pis. O sigui que vostè ja es dona per entesa per qui són aquests pisos. Però com que jo sóc nascuda i he viscut tota la vida aquest barri, es veu que no tinc dret a res. Gràcies. Gràcies. La senyora Isabel Joaquín. Jo vull parlar sobre els robatoris que hi ha als metros.
els agafen 50 vegades, aquests romanesos i d'altres zones de l'est d'Europa, i no passa res, ni entren a la presó, ni els multen, i tornen. Jo no sé per què no posen fotografies, bé posen a la tele les fotos dels etarres, perquè no posen d'aquests lladres. És indignant, perquè cada vegada n'hi ha més. I referent a tot això, per exemple, el que està passant, com pot ser que entri tanta gent de fora quan estem tan deprimits que els de dintre no tenen feina? El meu fill de 54 anys s'ha quedat sense feina després de 25 anys. Li deuen alguns mesos que ha treballat i no els ha cobrat. No li han donat ni 5 d'indemnització. I han d'esperar a que vingui un judici que qui sap quan serà. És molt difícil que trobi feina. Això està passant a la gent d'aquí. I en canvi, quan tanquen comerços, resulta que qui els agafen són pakistanis, xinos, marroquins. Què passa? No, ja podien estar a casa seva. Parin d'una vegada aquestes guerres que hi ha a Síria i a l'Iraq i a tots aquests puestos, que algun s'està beneficiant de vendre les armes. I així no tindrien de moure's de casa seva. És molt dolorós que estem com estem en crisi, s'hagin de gastar tants diners en gens de fora. I aquesta senyora que m'ha antecedit, doncs té tota la raó. Si hi ha pisos d'obra social, primer són els de fora que els de dintre. No hi ha de... Això ho hem de corregir immediatament, perquè ja estem empipats de tot el que està passant. I no fan res perquè això se solucioni. Gràcies. Gràcies. Avui ho manifestaven a premsa també la seva preocupació perquè això, sí, perquè aquest canvi de normativa es faci de manera ràpida. Llavors, en la mesura en la que això també es vol que siga, que hi hagi un grup de treball obert, doncs que si tens contactes a aquests locals que hi participin, també els locals els veïns de la zona, perquè crec que justament el secret estarà en trobar que ens assegurem que hi ha un descans veïnal, però alhora també que podem promoure la cultura emergent. Molt bé, gràcies. El Joan de Haro vol afegir alguna cosa? Té un minut. No em queda clara el que m'ha dit vostè de Hacienda. Aviam, què té que veure una reclamació d'una obra il·legal para que Hacienda digui que anem a regularitzar? No entenc. Si m'ho vols explicar més bé, si no li ensenyaré els paperets, que aquí els porto tots. Tinc aquí ja sé. Gràcies. Gràcies. La senyora Maria Marimón. És per dir-li que tots els papers estan entregats a tot arreu, a serveis socials i a tots els llocs. No queden papers per entregar més. Si no se n'inventen algun altre per enviar. Gràcies. Gràcies. Isabel Joaquín, vol afegir alguna cosa? Bueno, que m'he oblidat de dir que a tots aquests que roben tant i tant i que els agafen tantes vegades, a veure si fan el favor de donar-los la patada i cap al seu país, i sense que puguin entrar altra vegada. I de nacionalitat, res. Si la tenen, treure-li. I si no, no donar-los, evidentment. Perquè estem molt malament amb això. Massa benevolència. D'acord. El senyor Walter San Joaquín vol afegir alguna cosa? Té un minut. Sí, quería saber qué me puede responder sobre el PLACOR, que está paralizado. Y si está paralizado, ¿por qué no retornamos a nuestro lugar de origen? Gracias. ¿Y al Salvador Acevedo, té alguna cosa a afegir? Sí, me he olvidat de comentar el tema dels monopatins. Hi ha tipus de monopatins, hi ha alguns que fan un soroll que és insuportable, passen a la nit, a la una de la nit, i jo dormo amb taps i tinc els vidres dobles, però tot i així sents alguns, hi ha dos tipus, jo regularia els que fan més soroll a la nit, o sigui, i com es pot fer? Doncs, i també amb coses de temes cívics, en lloc de policia, que potser una opció però que potser a mi no m'agrada tant, educació cívica als estrangers.
i els turistes. Hem de trobar potser una solució a Barcelona, ciutat dels drets humans, doncs fem mediadors o gent que es passegi i vagi dient, ja que ells, molta gent venen aquí a passar-ho bé, ja, o no? Doncs ja que gent no s'autoregula, doncs nosaltres d'aquesta manera crec que és una possibilitat. Molt bé, gràcies. Té la paraula la regidora. Bé, Maria, si tu comentes que els papers ja estan entregats, llavors revisem aquests papers, això per veure què és el que passa. Amb el senyor Daro, el tema d'Hisenda segurament és una multa, però ho mirem, perquè la veritat jo no tenia constància d'aquest cas, llavors ho mirem i t'informem. I el senyor Walter, el que està aturat és el pla especial i justament està aturat per poder abordar-ho tot alhora. Llavors el que no farem ara és canviar a les estàtues de la Rambla perquè llavors tindrem altres sol·licituds que hauríem d'atendre i justament seria com el descabell que ens volíem evitar. Jo entenc la petició, però entenc que igual que d'altres col·lectius i treballadors els hem dit que no. Aquí també hem de tenir com la mateixa vara de medir per a tothom. Gràcies. Continuem. L'Associació de Veïns de la Barceloneta. Al final de tot. Hola, bona tarda. La nostra pregunta ve referida a la comissaria que hi ha prevista que s'obri l'any que ve, que era conjuntament Mossos amb Guàrdia Urbana. I la pregunta és molt fàcil. Nosaltres, com a veïns de la Barceloneta, sempre havíem reclamat una comissaria de proximitat i una comissaria on poguessin fer denúncies. I volem saber si això continuarà així o teniu previst canviar la funció de la comissaria. Molt bé, gràcies. Té la paraula la coordinadora de veïns del casc antic. Primera fila, sisplau. Hola, bona nit. Jo volia parlar dos temes que ja han sortit aquí. Un d'ells és el dels menors es ni fan cola, que estàvem comentant també al Raval. Vull dir que bueno, fa mig any ja que tenim aquest tema. A la premsa ha sortit aquest cap de setmana un article a La Vanguardia. Allí es diu que no hi ha constància de que hi hagin hagut agressions a gent gran, només d'oïda, i jo puc dir que tinc una veïna que l'han agredit, que hi ha adolescents al barri que els han robat mòbils, i si voleu puc portar documentació demanant-ho a aquestes persones. Entenc que s'hagi d'actuar amb la DGAI, amb la Generalitat, amb qui tutela aquests menors, i això s'ha de fer perquè són menors i tenen les necessitats, i tenim molta consciència de la coordinadora de casc antic que ha de ser així, i això ho podria dir una persona a nivell global que sapigués temes de salut pública, però estem parlant a peu de carrer, estem parlant de gent que està patint, que estan al costat meu, fills, gent gran, gent amb disminucions físiques, gent vulnerable, i exigim de quina manera, des d'aquest altre vessant, poden estar protegides aquestes persones. Tenim constància de que ja s'estan fent rodes de pares que es tornen per anar portant fills a activitats extraescolars per no topar-se amb aquests menors que agredeixen i roben els nostres fills a la nostra gent gran. Estem en un estat d'excepció en aquest sentit i voldríem saber de quina manera es podria protegir a la gent que està vivint amb una certa normalitat o intenta a la zona, sobretot, del forat de la vergonya. Mai millor dit que aquell forat té una història que és molt qüestionable i més d'una vegada des de la coordinadora de veïns estem patint les conseqüències que allò és una mena de gueto darrere de la zona que ara s'està convertint en un parc temàtic de burgesos bohemis, com és el carrer Carders, plaça Sant Cugat. Estem en la zona del forat de la vergonya, la part del darrere, que allí van a parar totes les vergonyes, i en aquests moments el que ens està afectant moltíssim, que hem parlat abans també, que està succeint al Raval, és els menors tutelats que viuen, ocupen vivendes en aquella zona i no solament van esporàdicament. Respecte al tema dels skaters que portava ara mateix aquest senyor, val a dir que la plaça de l'Acadèmia, darrere el convent de Sant Agustí,
s'està desenvolupant aquesta activitat i ens consta que hi ha empreses que cobren 20 euros a l'hora per tenir alumnes fent aquestes pràctiques. No és un tema que els turistes els hi dona per pujar dalt d'un patinet, sinó que és una activitat que està regularitzant-se com una cosa amb què hi ha gent que està adquirint els beneficis personals en aquest sentit, que no aporta res a la infància del nostre barri. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula l'Associació de Veïns de Barceloneta, en aquest cas. Un momentet, esperi el micro, sisplau, que si no la sentim. Hola, bona tarda a tothom. Nosaltres volíem parlar sobretot sobre els establiments de convivència, conveniència i expressos. Sota quina ordenança s'apliquen els horaris, ja que aquests eliminen i ensorren el comerç tradicional i de proximitat. Es pot revocar els horaris i unificar-los amb els altres establiments? El casino obert les 24 hores afavoreix la venda d'alcohol. Fer festes a la platja vol dir botellón continu i els conflictes que això porta a la matinada ja el sabeu de fa molt de temps, de soroll i baralles. La venda de cerveses és ja un mes a part dels senyors de les bossetes. Res més. Molt bé, gràcies. La comunitat de propietaris de Notariat 7. A veure, jo he posat el problema, bueno, la fetge del 29 de juliol en la petició, perquè el 29 de juliol em va caure la cara de vergonya de l'incivisme de les persones que estaven en aquest cantó i que tots els de la mesa van tenir que aguantar els insults i l'incivisme d'aquella gent. Veig que ara aquí tot el tema és el mateix, incivisme, incivisme al carrer, incivisme de la gent. Per favor, poseu fil a l'agulla, és una vergonya, l'incivisme que hi ha al carrer, la Guàrdia Urbana que faci alguna cosa, i si no n'hi ha prou que en poseu una més, però és que la gent fugirà d'aquest barri. I la meva família, són quatre generacions ja en el carrer Notariat, i és vergonyós. I ara anem al carrer Notariat, o sigui que des del 29 de juliol tinc clavat al cap l'escena que vaig veure aquí, que era vergonyosa. Ara la gent aquí es comporta, però l'incivisme és tot el que estan dient elles, i això no ho heu de permetre. En tocant al carrer de Notariat, ja sabeu que el fumadero de marihuana ja es havia presentat tres o quatre vegades amb l'anterior mandat, perquè aquests poca vergonyes trencaven el precinte i tornaven a obrir. Ara, amb aquest mandat, vaig fer una denúncia, torna a estar precintat, espero que duri, però estan anunciant per les redes aquestes de Facebook o no sé què històries són, que d'aquí 15 dies obren. Esteu alerta, perquè els meus nets són els que respiren el fum de la marihuana que puja a les seves habitacions. I això no s'ha de permetre. Un altre incivisme d'uns tios que es forren, es fan milionaris venint droga a menors perquè ho vàreu poder-ho constatar. O sigui, per favor, controleu l'incivisme de la ciutat, que és vergonyós. Gràcies. Té la paraula la comunitat de propietaris de Guàrdia 5. Hola, buenas noches. Bueno, estamos aquí varios vecinos de Nou de la Rambla, de Calle Guàrdia. Nosotros veníamos a exponer pues lo que ha expuesto todo el mundo. No podemos dormir, el incivismo. Yo ya no quiero decir nada más, porque yo me voy de aquí con una tristeza profunda porque veo que el barrio está peor de lo que imaginábamos. No pensábamos que estuviera... Después de ver lo que han hablado aquí los vecinos, dices, bueno, estamos mal, ¿no? Estamos mucho peor. Y no sé, yo no envidio el cargo que tenéis porque tenéis un trabajo por delante, pero muy, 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 muy grande, ¿eh? Lo que tenéis es una cosa, pero bastante, bastante importante, y se os va a ir la legislatura en planes, y vamos a hacer, vamos a hacer, vamos a hacer, pero ya veo que no. Esta reunión la tuvimos hace 4 meses, la tuvimos hace 8 meses, y siempre es la misma, y los mismos vecinos, nos quejamos de lo mismo, decimos lo mismo, pero luego volveremos dentro de 4 meses
y continuaremos con lo mismo. No podemos dormir, inseguridad, la suciedad, y será la misma y la misma, y la misma y la misma, y una vez y otra vez y otra vez. Y no sé, no me extraña que la gente se vaya, ¿eh? El que puede, coge y se va del barrio, porque es imposible, ¿eh? Es imposible, no sé. Hoy es jueves por la noche. Bueno, desde hoy hasta el domingo, lunes, no vamos a poder dormir. Eso, los que vivimos no de la Rambla, los que no vamos a poder dormir. O sea, no quiero decir nada más porque ya es muy tarde, ya han hablado a todos los vecinos y si es que es eso, si es que... ¿Qué voy a decir yo más que no hayamos oído ya? Gracias. Gràcies. Té la paraula la regidora. El que comentava la Maria José de l'Associació de Veïns de la Barceloneta, dic que efectivament serà una comissaria conjunta Guàrdia Urbana i Mossos. Encara està per decidir si es pot, si no està tancat, si es podrà denunciar o no, però en tot cas entomem la petició, que a més ve de lluny, que es puguin fer denúncies en aquesta comissaria per acabar de definir si poden tenir denúncies o no, però això, prenem nota i som conscients que la Barceloneta hi ha aquest reclam des de fa temps. El que comentava la coordinadora de Sociovens del Casc Antic, si vols repeteixo el tema dels inhalants, però no hi ha molt... Sí que preguntaves què podem fer amb aquests pares que s'estan tornant amb els menors per acompanyar-los a activitats extraescolars. Jo crec que aquí hem de... aquí augmentaran presència de Guàrdia Urbana, sobretot en aquest horari extra d'hores fora de l'escola. El tema de les esquetes, efectivament hi ha empreses que estan cobrant per ensenyar a patinar sense tenir llicència i sense que estigui autoritzada l'activitat. Llavors també revisarem que efectivament si en volen fer aquesta activitat s'ha de regular. Això dins de la Barceloneta, que preguntava pels establiments de conveniència pública, comento també el que he comentat abans sobre la zona del CAI. Actualment està vigent el pla d'usos que es va fer al mandat anterior, que es vol revisar a la primavera. En tot cas, en el cas de la Barceloneta, hem fet un decret per fer que aquests establiments s'hagin de tancar a les 12, el que està al final del passeig Joan de Borbó i el que està al principi, que ho haurien d'estar complint i si no haurien d'enviar Guàrdia Urbana. Aquests establiments tenen, això jo vaig aprendre fa uns mesos, però tenen una llicència que els permet estar oberts 24 hores i els obliga a tenir un mínim de 18 hores obertes. Això es suposa que es fa perquè aquests establiments donen un servei a la comunitat aquestes 24 hores. Aquells pels que hem fet el decret, jo explico el que hi ha i el que ens vam trobar també quan vam arribar al govern. Per aquells que van fer el decret, que no només són els dos de Joan de Borbó, sinó també un de Rambla, Ferran i nou de la Rambla, justament va ser perquè hi ha diferents queixes i van veure que no donaven el servei al que suposadament la llicència els obliga, sinó al revés, que contribueixen a generar molèsties durant la nit. Si hi ha d'altres aquests establiments que generen molèsties, el que sí que demano és que es denunciï i es deixi constància, perquè llavors haurem d'anar generant decrets per poder tancar-los abans. Però com que tenen d'abans una llicència de 24 hores, que això ja dic que no ho ha fet aquest govern, ens ho hem trobat, per poder fer-los que tanquin més hores, necessitem poder justificar-lo i això vol dir que es fan aquells que tenen queixes i que generen problemes de convivència. En el cas de la senyora de la dona de notariat 7, que efectivament es va presentar a la canàbica, els mateixos de la canàbica la van tornar a obrir, es va demanar un permís judicial per tornar a presentar. Si tornen a despresentar, cosa que no podem fer, tornarem a demanar un permís judicial i aquí sí que demanem sobretot que si li arriba informació d'aquest tipus, com aquesta, que d'aquí 15 dies tornen a obrir, doncs que ens ho faci
arribar per estar pendents tant des de serveis jurídics com des de Guàrdia Urbana. I el veí de Guàrdia 5 i de la zona, som molt conscients de que és una zona molt, molt complicada, evidentment, o sigui, hem de treballar perquè aquesta zona, aquesta i d'altres, jo crec que de fet hi ha zones molt complicades com el Rambla, del Teatre, Escudellers, hi ha moltes altres zones molt complicades on efectivament el descans és difícil i això fa que la vida veïnal es torni complicada com a mínim. Aquí el que sí que hem fet, no, i jo crec que no és prou, evidentment, però sí que seria és aquells locals d'oci nocturn que no s'estan ajustant a llicència, com en el cas del Teatre Principal, doncs inspeccionar per presentar-los. Segurament no és només, o sigui, segurament no, no és només aquesta actuació la que s'ha de fer, però sí anar regulant o anar controlant que aquells locals d'oci nocturn que tenim al districte s'ajustin efectivament a, com a mínim, a les llicències que tenen. La voluntat seria també de trobar la col·laboració amb ells en la gestió de la convivència al carrer, que són on més problemes generen. Gràcies. Associació de Veïns Barceloneta, vol fer ús de rèplica? Té un minut. Jo és que no entenc molt bé la paraula definir, Gala, perquè si ara vosaltres teniu que definir una reivindicació que porta els veïns de la Barceloneta fa temps, que volem una comissaria per fer denúncies, te torno a dir el mateix, i definiu amb els veïns. Definiu també i pregunteu als veïns què és el que volen. Espero que ho feu d'aquesta manera i que no ens trobem amb una sorpresa. Gràcies. La coordinadora de veïns del casc antic vol afegir alguna cosa? Un momentet, doncs, que ara li porten el micro. Jo crec que vull fer una apreciació en quant a les persones per les que jo demanava protecció, perquè bueno, no és agafar una fila de nens de 7 anys i portar-los a la piscina. Parlava de gent que va a Santa Caterina amb dificultats de mobilitat, en general gent desprotegida. No posareu un segurat o un guàrdia urbano al costat de cada una d'aquestes persones. Simplement, doncs, bueno, si no teniu solució, ja està. I m'estimaria més que em diguéssiu així i ja està. No? Gràcies. L'Associació de Veïns de Barceloneta, l'altra intervenció també vol fer ús. Aviam, dels dos súpers de conveniència, el del carrer del Passeig Nacional de Joan de Borbó, el que està tocant a la platja, s'ha posat ell el lletrero de conveniència, o sigui que feu una inspecció i mireu aviam què passa. Aquests sí que són del govern anterior. El del carrer Escuder i el del carrer Ginebra, que són express, són de fa 2 mesos, o sigui que són d'aquest govern ja. Aleshores, el fet de que digueu que són més hores perquè els veïns ens puguem aprofitar, sabeu ben bé que no. O sigui, els veïns fem vida al barri, comprem el mercat i comprem els llocs que encara ens queden, que són molt pocs. O sigui que reviseu les coses, sisplau. Si cal, farem denúncies. No, no, per això no ens hi estarem. Gràcies. La comunitat de notariat 7? Sí. Vaig estar en el darrer Consell i vaig veure que totes les diferents delegacions dels diferents partits s'ocupaven de diversos temes i treballar-los i tal. Prego a tots aquests senyors que amb la quantitat de temes que han sortit aquí n'agafin algun, el treballin i posin solucions, perquè hi ha moltes, moltes coses que s'haurien de solucionar i ells estan aquí, sisplau, ajudeu els ciutadans. Gràcies. Comunitat de Guàrdia 5, vol afegir alguna cosa? Molt bé. Regidora? Maria José, sí, el que t'estava dient és justament que ho fem amb els veïns de la Barceloneta i per això que entomem aquesta petició i a no ser que hi hagi algun problema tècnic pel qual no s'hagin de poder fer denúncies, i entenc que no hauria de ser així, doncs
intentarem que es puguin fer denúncies en la comissaria de la Barceloneta. Continuar amb la Barceloneta és el que comentava abans, és el pla d'usos, el que es donen llicències, és el pla d'usos del mandat anterior i, per tant, si algú demana una llicència ajustat al pla d'usos actual, nosaltres li hem de donar, perquè no fer-lo seria prevaricació. Una altra cosa és que no estiguem d'acord amb aquest pla d'usos i pensem que s'hagi de revisar, tal i com ho han dit també diferents moviments veïnals del districte. I en el cas de Santa Caterina, si, efectivament, li estic dient que no hi ha una solució immediata. Crec que seria mentir-li si li diria això. Per això li estic proposant o estic dient quina solució de manera temporal es pot adaptar, perquè és un problema que hem de poder abordar, que estem començant a abordar ara fa un mes. Molt bé, gràcies. Continuem. Francisco Calvo. On és? Aquí, sisplau. Gràcies. Té la paraula. De la calle Ángeles 16, principal segundo, con la cabeza en las nubes y los bolsillos llenos de sueños. He hecho una mirada para que la hagamos todos, para que tengamos una ciudad bella en la que somos algo más de 100.000, 100 y algo mil habitantes, como estábamos en los 80 y 90, no cambiamos de población, de la cantidad, pero sí las diferentes personas que entramos y salimos de Ciudad Vella. Es una ciudad importante, es el centro histórico de Cataluña, aquí se ha vivido y se vive toda la historia, y tenemos que intentar algo todos, repito todos, sin exclusiones, desde la convivencia y el respeto. Este encuentro que tenemos aquí se debe repetir muchas veces. Yo solo hablaré de viviendas, jardines, árboles, mesas, sillas y hoteles. Lo primero, hoteles. Repetir bien alto y 46 veces que son las miradas que he hecho sobre Ciudad Vella, no más pisos turísticos y hoteles en Ciudad Vella. No más pisos turísticos y hoteles en Ciudad Vella. No más pisos turísticos y hoteles en Ciudad Vella. Tengo aquí la del gremio de hoteles, del señor Jordi Clos, que es el presidente, todos los hoteles. Lo pasaré a la mesa, a la Galapí y a la Mercedes, por si no os han enterado de que sobran hoteles. Hay que paralizar hoteles porque sobran llanos. Es que nos estamos convirtiendo en un parque temático toda esta ciudad de más de 100.000 habitantes. Tengo 46 miradas. Sí. Es que el globo es para el nieto y lo tengo que guardar. Tengo 46 miradas y entonces 15 me gustaría que se tuvieran en cuenta, porque la canción dice 15, son 15, 15, 15, la canción infantil, y bueno, pues son importantes. Una mirada a un edificio vacío del pasaje San Benet 9. Había sido una escuela de adultos, no sé si es equipamiento para equipamiento o puede ser para vivienda. Yo creo que debemos quejarnos mucho, pero hacer propuestas. Yo lo propongo para viviendas. Al solar de Torres Amat, que se enrocat, a Joaquín Costa 22, a Grifre 11, una empresa que podía ir aquí si no tienen local sede, aquel archivo del Centro Enciclopédico Popular, que quería estar en el Raval, pues podría ser aquí, lo podía comprar el ayuntamiento, la señora Galapí, la señora Ada Colau, y tener ahí un archivo importante de la ciudad. Carmen 2014, ¿quién es el propietario? ¿Qué licencias tiene de obra? No más pisos turísticos, porque pretende, creo, ser un piso turístico. El 6, Hospital 95, Botella 16, Cardenal Casañas 8, San Sever 4, Rambla Hospital, una finca importante donde nació en 1888 Carlos Pisuñer, Rambla del Raval 8, un hotel, Rambla de los Estudios con Canuda, un disparate urbanístico de los señores de Mango, los de una buena acción de antiguo, empezada ya por la Merceons, que es el San Pau con San Ramón, el Bar Marsella, para que nos situemos, Baños Nous, un disparate que quiere hacer el Instituto Este de San Isidre,
Lancaster 14 y muy importante las viviendas que ya hay con el 19, el 24 de Lancaster, Guardia 13-15. Esto es muy importante y que tengamos en cuenta que puede haber viviendas sociales aquí construidas. Es difícil el tema, pero lo podremos conseguir. Lo de la Plaza La Garduña, en Florista Las Ramblas 12 se rehabilitó la finca, el 14 puede haber vivienda pública y ya se ha hecho 22 viviendas en Jerusalén. En un intermedio de cosas se podía negociar y no ser tan caro para el ayuntamiento. En vez de las 65 viviendas pueden haber 33, puesto que ya ven, el resto ya están en el entorno. No sé por qué es tan caro para el ayuntamiento, que me lo expliquen después. El Rescondal, este hotel, una barbaridad urbanística. Portaferrisa, donde están los bombones Fargas y Charcutería Pineda. Unas galerías comerciales. La Plata 3, un edificio que podía ser rehabilitado para tirado para viviendas sociales y sobre todo ya jardines. Yo todos los meses pongo unas flores a Fleming reivindicando los jardines. Aquí exijo que si hay una barbaridad, que haya que s'ha acabat el ocupar, temps, sí, como no voy a tener réplica, tengo un minuto. Molt bé, doncs l'agafa. Las sillas, para decir, como se dice popularmente en la época de Tria, se ha pasado 8 pueblos. Fuera las sillas y mesas de Bar Carmelitas, la Rita Rus y Posa. Pero es más vergonzoso todavía es el jardín en el hospital. El jardín, esto no se hace, no se han pasado 8 pueblos, sino 24. Hasta aquí hemos llegado, fuera del jardín del hospital. ¡Qué barbaridad! En un jardín público, en el hospital, un recinto catalogado, unos señores montar ahí un chiringuito, vamos. Sillas ahí en la Plaza San Miguel, ocupadas por Trovador, Paraguas, Ateneo, Mi Burrito y yo. La propuesta es, somos los vecinos, los residentes, que tenemos que decir que 60 es nuestro terreno y 40 serán para los restos. Molt bé, se li ha acabat el temps. Gràcies. Vaya más hoteles, a ver si de una vez hacen caso la Merceons, que fue la anterior, que tiene más en la Galapi, que para que tengan los hoteles, a ver si paralizan, le doy todos mis papeles. Val, gràcies. Ja se li ha acabat el temps. Jo dono pas amb una altra paraula. Gràcies. Le doy dos fotografías de las Ramblas para que estudiemos todos cómo queremos las Ramblas. Vale. Molt bé. Ya está. ¿No? Estoy dando las fotos, por favor. Sí, venga. Pues que no puedo dar dos fotos a la regidora. Es que se ha acabado el temps. Uy. Y sobre todo... Venga, gracias. El señor Calixto Sobrado té la paraula, sisplau, gracias. Endavant. Sí, hola, bona tarda. En primer lloc, donar-vos la benvinguda i desitjar-vos la major de les sorts, que ja vos farà bona falta. Després, el primer és que volia dir-li alguna cosa a la regidora, a la consellera de la CUP, que va estar l'altre dia al plenari, i és que el primer que va dir és que... Perdó. El primer que va dir és que, sembla que tota la culpa la tenien els cossos de seguretat. Que tot el problema que hi havia a Barcelona era dels cossos de seguretat, que ho havien fet tan malament. Jo penso que així anem bastant malament. Si comencem a demonitzar els cossos de seguretat, estem malament. I després, ja parlant del que és la regidora, en coordinació amb les coses de seguretat, no sé si s'ha donat compte, però des que va entrar vostè hi ha una descoordinació, i això és així. La ciutat vella, el casc antic, necessita molt les coses de seguretat, i per les queixes que ha vingut aquí, suposo que no necessita els que hi ha, necessita molts més, perquè vostè va dir que no, ja enviaré a la Guàrdia Urbana, jo no sé si vostè tindrà tanta Guàrdia Urbana per enviar-la a totes on hi ha tots els problemes. O sigui, per tant, coordinació.
és importantíssim. Jo he tingut, la veritat és que no he tingut cap queixa dels cossos de seguretat, d'alguna manera les he trucat alguna vegada i han vingut bé i la cosa ha funcionat bé. Després, la neteja. La neteja, s'ha parlat molt de la neteja aquí també, dels contenidors i de tornar a posar contenidors com abans i tal. Això té una solució i la solució és complir les normes. Les normes que hi ha per recollir l'escombreria són de 8 a 10 de la nit. I per què s'està tot el dia baixant les escombreries quan li dona la gana a la gent? Deixant les bosses a terra, amb aquests carrerors tan estrets, que un ve, trenca la bolsa, l'altre li dona una patada i tot el dia, per molt que gastin, és impossible. La solució, baixar, complir la norma, baixar l'escombreria a l'hora. I punto. I després, també, bueno, és una cosa que no té massa importància, però la veritat és que jo veia un programa de televisió de BTV, que es deia La Rambla, era un programa de debat, on podien anar-hi allà periodistes i gent de diferents ideologies polítiques. No sé, bueno, d'alguna manera era un reflexe de lo que passa aquí. No sé per què, de cop i volta, ho van treure, però només entrar vostès van dir fora. I, bueno, i això és així. No, això és així. I, bueno, i el presentador va dir, bueno, no sé si ens deixaran una setmana, ens deixaran dues setmanes. És una llàstima, perquè al final, per què ho van substituir per una pel·lícula? Si pel·lícules hi ha totes les que vulguis. Hi ha totes les que vulguis. I, bueno, després una altra cosa. Això sí, m'assembla bé que vulguin comprar a l'edifici dels Canons i també el teatre principal. Això m'assembla una bona idea. Si ho compren o no, doncs ja veurem. Referent, ha vingut un senyor que es queixava de la música, que venia músiques d'Argentina i tal. Malament anem si una altra vegada comencem a donar permisos per fer música. Això comença molt baixet, després va pujant. A la Ciutat Vella, a la majoria dels carrerons que hi ha, no es pot fer música. No es pot fer música perquè això puja i no es descansa. I la gent necessita descansar, sobretot descansar. Hi ha molts espais, hi ha espais oberts perquè vagin a fer música allà. Clar, si tots se volen posar a Ciutat Vella, mal assumpte. Això no crec que arribem a cap lloc. Per experiència. Per experiència. Si comencen així, aniran i no es podrà viure. I res més, moltes gràcies. Molt bé, gràcies. La senyora Blanca Barberà. Hola, bona nit. Bueno, jo no parlaré de temes que ja són molt repetitius. Jo soc del gòtic sud, i tenim molts problemes d'aquests. Jo el que vull, volia ser una mica més propositiva. Jo crec que el civisme de la gent, però jo crec que hi ha una cosa que a mi em molesta molt, són les empreses subministradores que treballen al carrer que normalment no acostumen a senyalitzar quina tasca estan fent, de quina empresa són. O sigui, a mi això em molesta molt. Veure un forat al carrer, una tanca així, un superàvit treballant i que el cartell que tinguin sigui d'un altre carrer i de fa un any. I estic parlant, pot ser les telefòniques, poden ser les del gas, poden ser les de l'aigua, qui sigui. Però si de vegades per Ciutat Vella, jo me fixo, i normalment no estan identificades. Jo crec que això, no sé com hem d'actuar en un cas d'aquests. Jo crec que això és una cosa que s'ha de controlar. Després, amb el tema de terrasses, ja sabem que la normativa i s'ha de treballar i estem veient que l'espai, o sigui, no tenim espai públic, però hi ha una cosa que sí que es pot controlar i no sé si li tocaria controlar la Guàrdia Urbana, no sé si tenim policia comunitària o no, però el que no pot ser és que hi hagi un, dic jo, però sí que pot ser perquè hi és, un establiment que té permís per tenir 4 taules i que a partir de les 7 de la tarda es posa 8 i no passa absolutament res. Que hi ha places com la plaça de la Verònica, que sembla que és del bar de la cantonada, que hi hagi la plaça Miquel, que sembla que és, que hi ha no només les taules, sinó les camareres, les jardineres, els cistells. Això jo crec que és fàcil, o sigui, aquí s'han dit coses molt dures que jo sé que són molt difícils de controlar,
però hi ha coses que són, no costa tant i que si cadascú fa la feina que li toca, i aquí parlo dels inspectors de l'Ajuntament, de la Guàrdia Urbana, de la Policia Comunitària, que ja em direu si encara existeix o no, jo crec que aquestes coses poden canviar. Després tenia un tema també sobre la Rambla, que tampoc sé com aquí estem canviant les normatives i el pla d'usos i el pla d'usos de la Rambla i després el tema dels floristes. A mi em sorprèn que en un espai públic, que ja és una concessió municipal, hi hagi comerciants que tinguin tres concessions, per exemple. Estic parlant a la Rambla i a un florista que a més no ven flors, que només té souvenirs, que se suposa que no ha de tenir més del 20% de souvenirs, segons l'última normativa del 2014. Està ocupant en alguna de les... té tres puestos, ja tots sabeu de qui parlo, suposo que els que esteu aquí sabeu, i algun d'ells ocupen més del doble de lo que és la parada en si. O sigui, jo crec que això també s'ha de controlar. El desgovern que hi ha a la ciutat no és, és un desgovern que ve de lluny, que en els últims anys s'ha desgovernat molt. Bueno, també hi ha un tema sobre la zona verda. Jo crec que a Gòtic en concret no hi ha més de 20 aparcaments de zona verda. Tenim moltes dificultats per accedir a la zona verda de casc antic perquè tenim els carrers tallats, no podem accedir, tot i ser del districte, a la zona verda de Barceloneta, i en canvi tenim una cos de BCM en quan si et passes un dia te cau la multa. A més tenim, ja no se sent, no? Però parlo prou alt, molta zona blava, molta zona reserva d'hotels, això jo crec que heu de tenir una mica de tolerància, per dir alguna cosa. Posis el micro. No, és que no, perdó. Una mica de tolerància amb els vehicles que siguin ben aparcats. Bueno, i després volia preguntar quin projecte hi ha, si és que hi ha algun projecte per la llotja de la plaça de la Verònica i quin projecte hi ha per l'edifici que va comprar l'Ajuntament, el dels antics jutjats de Via Laietana. Molt bé, gràcies. Té la paraula Josep Hernández. Hola, buenas noches. Seré muy breve. Solamente es para mi compañero de calle Guardia, toda la parte de esta calle Lancaster, calle Guardia, eso está abandonado de la mano de Dios. Esto es un desastre y esto solamente era para apoyarlo. Y decir también que los lateros, el tema de los lateros, ¿cómo se soluciona? Porque yo veo a la Guardia Urbana muy, muy flojita, ¿eh? La verdad es esta. La veo bastante floja la Guardia Urbana con el sistema de indigentes durmiendo en la calle y lateros, por favor. Gràcies. Té la paraula Jaume Pellicer. Hola, bona nit. Jo volia comentar, jo sóc del barri de la Ribera, exactament de l'Avinguda Marquesa Argentera. Darrerament s'estan renovant l'arbrat d'aquest carrer i altres del voltant. Això està molt bé perquè era molt necessari, els antics arbres que hi havia van malmetre totes les aceres, estan totes aixecades, s'ha plantat nous arbres, que estan molt bé, però les aceres continuen igual de malmeses. La pregunta és, això s'arreglarà? O és que ho veig difícil perquè, com que hi ha també moltes terrasses, potser tenen més influència les terrasses que canviar el paviment del carrer. De quina zona parles? Quantitat... Jaume, de quina zona parles? Avinguda Marquès Argentera i tots els voltants. Continuï. Ja està. Molt bé, gràcies. Molt bé, té la paraula la regidora. Bé, el senyor Francisco Calvo, agrair-li, és escrit les fotos i aquest coneixement exhaustiu del que passa, la mirada sobre el districte. El senyor Calipto, Calixto, perdona. Li farem arribar la seva petició a la consellera de la CUP, la senyora Paula Esquerra. Llavors, apuntar sobre el tema de... Bueno, jo crec que hi ha una bona coordinació entre els cossos policials. Sobre el tema de la Rambla que vostè comentava, com que és un tema que ha anat sortint, explico el comitè de... El comitè de BTV, justament per assegurar la independència política de la televisió pública municipal respecte a... Aquí estan també companyes de BTV, que si m'equivoco em corregeixen, però si no tinc malament entès,
es va decidir que el que és el ara no em surt la paraula, el comitè, el que manen a BTV, per dir-ho d'alguna manera, es trien cada 5 anys, i a més són anys que no coincideixen amb anys electorals, no només perquè són cada 5 anys, justament per preservar la independència política de BTV respecte a qualsevol govern que vagi passant. Només un apunt, que abans he dit una cosa que era incorrecta, és les botigues de... no sé, encara estan aquí els veïns de la Associació de Veïns de la Barceloneta, les botigues de conveniència, perdó, no, sí, que he dit lo del pla d'usos perquè és una de les normatives que venen d'abans, però aquesta és una normativa que no controlem, però que és la llei de comerç de la Generalitat, és a dir, les botigues de conveniència obtenen llicència segons la llei de comerç de la Generalitat, no depenen del pla d'usos, només que ho he dit malament abans i corregir l'error. A la Blanca, comentaves moltes coses, sobretot la zona verda del Gòtic, la veritat que prenem nota i intentem informar de com està. El que sí que dic és que no podem ser... Jo entenc que els veïns del Gòtic tenen dificultats d'aparcament i que tenen molta menys zona verda, per no dir que pràcticament no en tenen, respecte a la resta de barris. El que no podem fer és aplicar la norma d'una manera més flexible amb uns veïns que amb uns altres. Segurament hem de buscar d'altres solucions que siguin viables pels veïns, però que no ens hagin de fer una interpretació més o menys arbitrària de la norma. I preguntes per si hi havia... projecte per la Llotja i pels antics jutjats. Pels antics jutjats ara mateix jo ho desconec. Per la Llotja, és propietat de la Generalitat. Sabeu que hi havia un projecte de fer el Museu de Woody Allen per part d'un privat. Aquest projecte continua en peu si aquest privat adquireix el museu. És cert que des del govern municipal no pensem que sigui el projecte més adient a fer a la Llotja, però si la Generalitat li ven en aquest privat, a la nostra capacitat d'intervenció és més aviat petita. Llavors, de moment, no hi ha un projecte en ferm per la Llotja, però aquesta idea de fer el Museu de Woody Allen continua planejant. No sé qui comentava ja on és. Ara no... Ah, els veïns del carrer Lancaster. Em consta que la Guàrdia Urbana fa diferents actuacions amb Lleonès, però efectivament estem mirant de quina manera intervenir, perquè quan s'intervé en Lleonès, en la mesura en la que molts d'ells no estan documentats o són insolvents, les multes acaben sent molt poc efectives, i això fa ja anys que passa, i llavors aquí es tracta més de veure a quina estructura estan responent aquesta venda de... I el Jaume Pellicer, que comentaves el tema de l'arbrat, però que també preguntava si hi hauria un canvi de paviment, de moment no està previst un canvi de paviment. Sí dir-te que, com hem comentat abans, s'està treballant en ordenacions prèvies de les terrasses, sobretot de la zona de davant de Santa Maria del Mar, i que, de fet, espero que d'aquí a poc també us convoquem als veïns perquè pugueu conèixer tant els veïns com els comerciants quina proposta s'està fent per aquesta de terrasses per aquesta zona. Molt bé. Francisco Calvo, vol fer ús de rèplica? No. Calixto Sobrado? Sí, un momentet, aspiri el micro, sisplau. No m'ha contestat a lo de les escombraries. Repite, perquè m'he apuntat només neteja, però no me'n recordo. Sí, jo dic, havia dit, que les escombraries, hi ha una ordre, que és que les escombraries s'han de baixar entre les 20 i les 22 hores. I, simplement era això, i ja aprofito per recolzar els que han intervingut de la illa de Rodos, que déu-n'hi-do viure allà, pobrets. Gràcies. La Blanca Barberà. No, doncs té un minut. Un momentet, sisplau. És una proposta personal, però suposo que pot tenir molts apoyos, i és que l'Ajuntament, com que la Generalitat té deute en l'Ajuntament, li compri la Llotja i que sigui un equipament pel barri. Exacte. Gràcies. El senyor Josep vol fer ús?
Mira, Gala, me has dicho la misma respuesta que llevo escuchando aquí con el señor Hereu, con el señor Trías, y siempre que me vengo oigo la misma respuesta. Estamos en ello, pero esto está insoportable y todo sigue igual. Llevo sintiendo esta respuesta 10 años lo menos. Estamos trabajando en ello. Estamos trabajando en ello. Y no hacéis nada. Gracias. El senyor Pellicer. Si no he entès malament, em sembla que ha dit que no està previst la renovació del paviment. Bueno, m'ha dit a vostè que em sembla que s'han de revisar primer les terrasses. Val, jo crec que això demanaria que es fes amb celeritat, perquè aquest carrer porta, és un carrer amb molt de trànsit, molta gent, i que realment és molt necessari. Porta molts anys aquest paviment, està aixecat i amb molt desnivellat. Crec que és primordial fer-ho això. Gràcies. Regidora? El que comentava Calixto de fer, o sigui, de recordar a la gent que l'horari de baixar la brossa és de 20 a 22, això es pot fer una campanya de comunicació. En tot cas, jo crec que aquí també des del govern s'està treballant en canviar el sistema de recollida de brossa, i crec que el que hem de buscar és un sistema més efectiu, perquè de fet ens ho trobem tots, que passegem pel districte a diferents hores del dia i trobem la brossa. Amb la proposta que feia la Blanca de comprar la llotja, evidentment és una opció. Jo crec que aquí també hem de tenir present, i això és important per ser corresponsables tots, és que si comprem la llotja, o sigui, que els diners són limitats, llavors comprar la llotja és una opció, però hem de tenir un projecte per aquest espai. No té sentit comprar un edifici per comprar-lo, sinó per tenir algun tipus d'activitat. I jo crec que això sí que és un debat que hauríem de tenir al procés del PAT i del PAM, justament perquè una de les coses que haurem de fer, entre d'altres moltes, és prioritzar, sent conscients de que no hi ha diners per fer-ho absolutament tot. I llavors comprar la llotja potser vol dir deixar de fer d'altres coses, però potser és una de les coses que es decideix que és prioritària. Però sí que ho dic perquè crec que n'hem de ser conscients, tot i que seria una bona notícia. I el que comentava el veí del carrer Lancaster, jo entenc que hi ha problemes de fet que estan cronificats al districte, i comprenc el cansament. El govern en el govern actual no fa molt que estem, ja fa uns mesos, però no fa molt que estem, vol dir, alguns d'aquests problemes ens els trobem. Això no vol dir que no s'hagi d'actuar, i el que sí, per explicar, és el que estem intentant fer és anar gestionant el dia a dia, i això implica, òbviament, que hi ha tècnics i funcionaris municipals que hi han de treballar, i intentar trobar també d'altres formes de resoldre alguns problemes que estan cronificats i que hem vist que hi ha formes que s'han aplicat des de fa molts anys i que no funcionen, i llavors hem de provar d'altres noves, però això no vol dir que no es faci res mentrestant, i per això es continua, Guàrdia Urbana continua multant els lleoners, però hem vist que és poc efectiu, i per això es tracta també de buscar d'altres formes d'actuació. Si us plau. Gràcies. Molt bé, continuem. Gràcies. L'Associació de Veïns de Magdalenes. Hola, buenas noches. En primer lugar, quiero darle las gracias a todos los partidos políticos que están en la oposición, sobre todo a Elizabeth Jiménez, que es del PP. Por otro lado, si sois tan amables, a ver si podéis apuntar esta referencia que os voy a dar de llamadas al civismo de unos problemas que tenemos, lógicamente, en el carrer Magdalena, Julián Portés, Durán y Bas. Y continuamos ya 7 años con el problema. Pero bueno, el 5 de mayo llamo a civismo para que me solucionen un problema de una pilona del 0464WLX. A fecha de hoy no se ha solucionado. Vuelvo a llamar hace 15 días, me dicen que está anulado, que no lo entienden, y me ponen un 02, como que se ha hecho una segunda reclamación. Me recibo un SMS y me dicen que es problemática para los camiones. Esto sí que tiene cojones.
es problemática una pilona para los camiones, señores. No para los peatones, para los camiones. Ahí, con dos huevos. Vamos al siguiente. 0040RVWM. Conseguimos con lo mismo, sin solucionar problemas. Del día 28 del 9. 0357RSD. Con el mismo problema. 9966RWM. Estos son los bancos famosos o las piedras famosas que se han puesto en el triángulo, que algunas se sujetaron, otras no. Un camión se la ha llevado. Van, quitan dos pigotes de hierro para que no tropiece el peatón y ya está solucionado el problema. ¿Qué sucede con la pilona de la calle Magdalena número 6, esquina Julián Portés? Que los camiones, como hay que facilitarle que pase, pues no se pone, porque tiene prioridad los camiones. Anteriormente los compañeros han hablado exactamente de lo mismo, de Julián Portés, del carrer Magdalena, Durán y Bar, calle Ripó. ¿Y qué sucede? Señores, que llevamos 7 años. 7 años. Señor José María, 7 años llevamos. Pues póngase las pilas, por favor. Póngase las pilas. ¿Vale? Estos son los problemas que tenemos. Y esto ya lo conocéis, el gobierno anterior, el otro anterior, vosotros que estáis ahora, y al mismo tiempo, si sois tan amables, os pido una reunión para hablar de este tema de una puñetera vez y a ver si se puede solucionar ahora, que vosotros que habéis llegado, parece ser que lo vais a arreglar todo. Vamos a ver. ¿Eh? Bueno, la siguiente es la, para que lo sepáis, la buena noticia es que en el carrer Magdalena, calle Ripó, calle Copón, Misé Ferré, tendremos este año la luz de Navidad. ¿Eh? A coste de la... Lógicamente de los comerciantes. No hemos pedido subvención porque eso ha surgido después. ¿Eh? Así que espero que, bueno, que en primer lugar nos deis la reunión, podamos hablar un poco de los temas, de los problemas que seguimos teniendo, de la velocidad. Esto lo sabe la Guardia Urbana, esto lo sabe todo el mundo, los camiones siguen corriendo, los trailers siguen entrando, se siguen llevando las pilonas y aquí no pasa nada. Hay que darle prioridad a los camiones. A los coches, pero bueno, no te quiero decir nada, ma hija, ya estás bien informada y tú también has vivido en el barrio, pero por desgracia seguimos con el problema. Gracias. Gracias. La Asociación de Veïns d'Art del Teatre. Buenas noches. ¿Me escuchan? Arriba. Ah, bueno, ya. Bueno, he escuchado muy atentamente a todas las señoras y señores que me han antecedido y tengo que decir que vivimos en un barrio incómodo, desagradable y falto totalmente de calidad de vida. La calidad de vida que necesitamos los vecinos. Para eso pagamos nuestros impuestos. No tenemos calidad de vida. Ni tenemos tampoco seguridad policial, que es lo que falta para que no ocurran las cosas que están ocurriendo en todos los barrios de la Ciudad Bella. Si hay problemas, ya se han ido los niños, ¿se puede hablar? Somos hombres, mujeres, que no nos vamos a asustar. Háblennos claro, no nos mientan. Menos palabras y más hechos. Eso es lo que necesitamos, que nos hablen en serio. Hay presupuesto para hacer las cosas, se hacen. Si no lo hay, no digan que lo van a hacer, porque luego ocurren las cosas que están ocurriendo. En nuestro barrio se han incrementado los robos. Los compañeros de la calle Guardia y la calle Lancaster cada día tienen más problemas.
el solar que se tiró cuando usted mandaba, señora Homs, sigue sucio, totalmente sucio. Y eso va en contra de la higiene del barrio. No estamos fuera de Barcelona, estamos dentro de Barcelona, al lado de las Ramblas, de Colón, del Paralelo. Somos un barrio extraordinario y muy mal tratado por las autoridades. Lo mismo da que sean socialistas, que conservadores, que centro-derecha y ahora estos señores que han venido. Da exactamente igual. Palabras, palabras y palabras. Vamos a ver si de las palabras pasamos de una vez por todas a los hechos. Que nos traten como personas. Que si hay dinero, que nos lo digan. Y si no hay dinero, que también nos lo digan. Estamos hartos, hartos de palabrerías inútiles. ¿Para qué nos mienten? A ver, ¿para qué? Si la mentira tiene las patitas muy cortas. Se les ve el plumero a todos. Pues ya está bien, háblenos claro, de una puñetera vez, como ha dicho el compañero. ¿Lo han entendido? Se lo digo más claro. Se lo puedo decir más alto, pero más claro creo que no. Buenas noches. Gracias. La señora Montse Garric. Gràcies. Jo volia preguntar i comentar alguns temes referents a la part del portal de l'Àngel i la zona pròxima. En primer lloc, preguntar l'escala provisional, així està el rètol, ens ho diu, l'escala de sortida d'emergència a la terrassa i la cafeteria del Cercle Artístic, a baix de tot del portal de l'Àngel, quan es retirarà, perquè la provisionalitat per ara ja dura alguns mesos. A més, aquella escala està en part al damunt d'una font que, si no m'equivoco, està catalogada. És la font que hi ha al final del portal de l'Àngel. Una altra cosa que també volia preguntar és el termini de finalització d'obres de la façana posterior de l'edifici que els veïns anomenem com a estadística. És la façana que dona a la plaça 8 de març, porta molts anys una bastida ocupant bona part de la plaça, ara s'ha obert una rasa del nivell del terra cap avall. Allò provoca molta brutícia, les rates ronden per la plaça 8 de març i a més, com que hi ha la proximitat dels contenidors, doncs no cal dir-ho. Un altre tema que també volia comentar és que ja ha sortit, però com a mínim que quedi constància que en aquesta part del gòtic també la patim, és el tema dels vehicles amb una roda, dues, tres o ja no sabem quantes, que van per tot arreu de manera indiscriminada i sense cap regularitat. La zona de Portal de l'Àngel i Canuda, Rambla, etc. Sabeu que tenim una pressió al carrer que ens dificulta moltes vegades haver de creuar el portal, poder creuar el portal de l'Àngel degut a l'arribada de gent i això, doncs, si a més hi afegim la gran quantitat de vehicles indiscriminat, doncs fa difícil. La veritat és que evidentment no tenim els problemes que té el Raval, jo he nascut al Raval i ja els conec, però s'ha de ser bastant militant també per viure en aquesta, per ser veí a la zona del gòtic de la part de dalt. Patim sorolls de nit, a casa meva ja hem hagut de trucar a l'Urbana a la nit perquè tenim pisos als edificis del costat que doncs, una nit a les 4, a les 5, etc. I finalment doncs, interessar-me per un rètol lluminós de color rosa que hi ha a la façana posterior de l'edifici del carrer Ripoll de Caladona. És un edifici que hi ha el nom de Vella, que a més doncs, dona justament al davant de la meva habitació, i doncs, saber a què respon i què és el que, bé, què hi fa allà encès tota la nit. Gràcies. Molt bé, gràcies. El senyor Miguel Moncho.
gustaría saber cómo se puede echar a un propietario de un edificio que se niega y que lo está haciendo reiteradamente durante años. La policía urbana, la Guardia Urbana viene a mi edificio en los últimos 4 o 5 meses, ha venido 5 o 6 veces puntualmente cuando se les ha llamado, excepto una vez a las 6 de la mañana, que por desgracia me imagino que estaban saturados de trabajo. En mi edificio, delante del Hotel Oriente, hay unos principales que desde el mes de finales de julio se utilizan como apartamentos turísticos en diferido, es decir, se alquilan a un señor, a una empresa o un señor, y este los alquila y hace lo que quiere. Y el primero segunda lleva años así, y aparte ya ni hace caso. Y los escándalos son... En mi edificio el ayuntamiento no tiene concedida la licencia municipal. El ayuntamiento tiene que tomar cartas en el asunto para erradicar de una forma clara, concreta, concisa y sencilla todas estas irregularidades de los pisos turísticos. Hoy mismo en Facebook he visto una noticia de una plataforma de empresarios o tal que promocionan, que quieren promocionar pisos turísticos en la zona antigua de Barcelona y en otras partes, están organizados como diciendo, o sea, proponen que es una alternativa salarial y económica. Me parece muy bien. Ellos se llevan el dinero y yo las molestias. ¿Cómo se come eso? Sí, lo teu es meu y lo meu es meu. ¿Cómo se come? El ayuntamiento, por favor, tiene que erradicar los apartamentos turísticos, ilegales en principio. Y luego los legales ya veremos que también se tendrán que... Molestan mucho. Nos vienen una clase turística de raza blanca, asquerosa y repugnante, que no hace nada más que molestar. Porque si fueran negros o blancos, ya veríamos. Estoy hasta las mismísimas narices, hasta los tobillos, de aguantar esas razas blancas del norte de Europa, del Canadá, de Estados Unidos, de Australia, etcétera, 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 etcétera. Y aparte, como han dicho antes, hay catalanes buenos y catalanes malos, hay ciudadanos buenos y ciudadanos malos. Hay que erradicar a los que se llevan un pastón cada mes y se lo alquilan a otras personas en diferido y dicen, ahí vienes y ahí vas. Esto el ayuntamiento lo sabe. El ayuntamiento sabe que los propietarios le entregan una especie de alquiler de inquilinato a una sociedad o a un particular y tal, ellos traen la gente, la llevan, la vuelven a traer, etcétera, etcétera. De mi edificio, los entresuelos que llevan 3 meses, he conseguido, por lo menos hasta ahora, que me han dicho que a final de mes se termina la historia. Si no, les quemo las puertas, eso seguro. Pero el otro, el del primero segunda, sea de la raza que sea, me importa un pepino. O lo sacáis, porque la Guardia Urbana cumple su obligación, los llamamos y vienen. Pero no abren la puerta, no están, no quieren estar, etcétera, etcétera. Eso en lo que respecta a los apartamentos. Y con lo que respecta al Boulevard del Souvenir, que es la Rambla, delante de mi casa hay 2 hileras de terrazas. Una la del Hotel Oriente y la de enfrente, que está una fuentecita preciosa, pues yo creo que con una hilera de terrazas hay bastantes. A mí me tocan 2. Por lo tanto, los que me tocan a mí, que por favor, los tenéis que sacar. Así de claro. Sobran terrazas. Lo que ha dicho aquel señor de actividades artísticas al aire libre me parece muy bien. Pero la Rambla no, la Rambla tiene que ser un bulevar, un paseo para todos los ciudadanos de Barcelona y de no Barcelona, pero para pasear, no para hacer el mongólico. Nada más. Molt bé, gràcies. El senyor, no entenc gaire bé la lletra, Fernando Laoz. Fernando Laoz, hi és a la sala? No hi és. Maria José Martínez, del carrer Avinyó, 18, no? Marxat.
Sheila Vinyes. La Sheila s'ha anat perquè tenia no dormir que treballa. Molt bé, gràcies. Si la deixen al carrer Nou, al Brava. Molt bé, gràcies. La senyora Maria Casas. Sí, sí, sí que hi és. Sí. Hola, bona nit. Mira, jo volia demanar que fes una revisió sèrio de tots els carrers de Carmen cap avall, perquè estan molt malament. Els asfalts, si estan tocant a la cera, n'hi ha que ja fan com muntanya, que ja s'estan ensorrant les rajoles blanques, aquelles que fan tires. Hi ha trossos que l'asfaltat s'ha gastat i fan forats. Les trapes de ferro que estan arrepenjades a sobre de l'asfalt s'estan ensorrant cap avall, i les aceres que tenen lloses, doncs, o unes estan aixecades perquè els arbres ja són arbres molt grans i molta força, les estan tirant cap amunt, o d'altres estan trencades perquè estan escapçades les rajoles, i o es mouen i un puja una més que l'altra, i la veritat que per gent gran o gent que va amb cadires és molt complicat de passar, a més que pot provocar que la gent ensopegui, que caiguin, està malament. A veure, a Rama del Raval cada dia hi ha més indigents demanant caritat per les taules de les terrasses. Volem que allò sigui una avinguda maca, que els restaurants que hi hagin allà siguin no de luxe, però que tinguin un nivell, una categoria, i jo em pregunto si els turistes que van allà, quan parlin amb els seus companys o amb els seus coneguts, i els diguin, oi, és que jo vaig allà a la Rambla del Raval i cada dia m'estan demanant caritat i me'n passen com a mínim dos o tres cada vegada. Quina imatge i quin tipus de promoció estem donant a la gent? A més, no és gens agradable, no? Després hi ha un col·lectiu d'indigents que està fincat allà perquè jo deuen pensar que és casa seva. Jo pensava que marxarien a l'hivern, ara està començant a fer fred i no marxen. Tampoc és un col·lectiu que cada vegada és més gran. Estan augmentant inclús els gossos, perquè l'altre dia em van ensenyar una caixa amb 6 cadells, vull dir que inclús els animals estan augmentant, no? No pot ser que aquesta gent estiguin allà fixats com si fos el seu palau, perquè és que és com, jo comprenc el per què estan allà. Ho tenen tot. Tenen menjadors, tenen dutxes, tenen roba. Si s'han d'amagar de la pluja, tenen l'arc d'en Cires, que es poden ficar sota, i tenen el passatge aquell de l'UGT, de les cases noves, que es poden ficar sota allà on hi ha allò de les bicicletes. Vull dir, tenen tots els serveis del món sense preocupar-se de res. Jo us voldria demanar, sisplau, sembla que amb algun company del nou govern ja li vaig demanar fa dies, que el Raval deixi de ser el sac de gemecs de Barcelona. Si hi ha misèries, hi ha problemes del tipus que sigui, de prostitució, de drogues, del que sigui, que es reparteixin per tota la ciutat. Perquè els nostres problemes són els problemes de Barcelona. No tenim per què assumir-los nosaltres sols. Ja fa massa anys que la cosa va així. Després vaig als manteros que estan posats a la part de baix del moll, que cada vegada n'hi ha més. Jo entenc que aquestes persones, pues, tenen problemes d'integració, tenen problemes de regulació de papers, de documents, d'assistències, tot això. Com a éssers humans tenen tots els drets d'estar reconeguts i que se'ls solucionin els problemes. El que no pot ser és que per viure o per aconseguir que se'ls solucionin els problemes estiguin venent gènere falsificat. Si volen vendre, que és la seva forma de vida, que treguin carnets o els doneu permisos i que vagin als mercadillos com hi ha als pobles o com hi ha als barris de les afores de la ciutat, que hi ha aquests mercadillos, que la gent ven de tot, però van a les fàbriques i ho compren. Però gènere robat ja no, és que ja és al màxim. A veure, què més hi havia? Ah,
Queda mig minut. Mig minut, sí. Vaig llegir en un diari que explicava alguna cosa sobre el projecte aquest de la Rambla que està aturat. I una de les excuses que deia que està aturat és que, igual era mentida, no ho sé, que el col·lectiu paquistaní se sentia discriminat amb aquest projecte o que no s'havia comptat amb ells. No ho sé, perquè dels diaris no en fio massa. Jo els voldria retornar la pregunta amb ells i amb tots els col·lectius estrangers que tenim en aquest barri, perquè fins ara no s'han presentat mai a defensar els problemes del barri i no s'han presentat mai a les audiències ni a les reunions i a les coses que es fan quan el barri té necessitat de que la població l'ajudi. Gràcies, Maria. Té la paraula la regidora. A Eduardo de la C20 d'Amics d'Art del Teatre. No, primer Magdalenes. Ai, perdona, sí. Vale. Magdalenes, lo que hemos comentado antes también en relación con Julia Porter es se elaborará un plan de movilidad del distrito, esta zona es prioritaria, no tiene sentido intervenir antes si hacemos un plan de movilidad. De hecho, Magdalenas lo que hace es soportar las camiones de carga y descarga que entran para proveer a todos los comercios del gótico, que tienen que ser provistos igualmente. Entonces, aquí esto se contemplará y tiene prioridad dentro del plan de movilidad del distrito, y una de las opciones posibles es lo que se hace en otras ciudades, que es tener zonas estratégicas donde los camiones descargan, pero luego la distribución por dentro de los barrios se da en vehículos más pequeños y menos molestos, pero en todo caso se contempla dentro del plan de movilidad del distrito. A Eduardo, que una cosa concreta, que es decir, es lo del solar sucio, que de hecho además ya lo comentaste en julio, el solar desde hace meses se tiene que descontaminar por parte de la propiedad, cosa que aún estamos esperando que hagan, porque si no, no se puede entrar a limpiarlo, y es una especie de pez que se muerde la cola, pero tiene que ser la propiedad la que lo descontamine. Y lo que pedías de que nos hablen en serio y que nos... Es cierto, aquí hago una pequeña reflexión, es cierto que todos los problemas del distrito no se pueden solucionar ni de una ni de dos, y yo creo que muchos de los que han salido hoy y que continuarán saliendo no son nuevos, algunos sí, pero muchos vienen de antes. Aquí también una de las cosas que descubres en los pocos meses de gobierno es que si yo digo eso, lo mismo mañana es un titular de prensa de la regidora Ciutat Vella, dice que no puede solucionar todos los problemas del distrito, pero hay algunos problemas de los lateros ahora mismo. Yo no tengo la clave de cómo abordarlo de manera diferente a cómo se ha abordado hasta ahora, aunque tengamos muy claro que hasta ahora se ha abordado y no ha sido eficaz, porque a los hechos nos remitimos. Eso no quiere decir que estemos buscando en otras ciudades experiencias donde hayan abordado el tema y hayan conseguido resolverlo, pero aquí sí que, por esta sinceridad que comentaba Eduardo, lo que quería decir es, efectivamente hay cosas que no se pueden resolver de manera inmediata, y yo también creo que es peor generar falsas expectativas que no ir diciendo que será. Aquí hay un juego difícil también con los titulares de prensa que te encuentras después, con efectivamente poder reflexionar de manera colectiva qué cosas hay que priorizar y cuáles no. Antes alguien me decía, no tendrá suficiente guardia urbana. Evidentemente yo no estoy diciendo que vamos a poner un guardia urbano en todos los sitios donde hemos dicho que se reforzará la presencia de la guardia urbana, porque es inviable. Hay 380 agentes en la comisaría y no todos durante todos los turnos. Entonces, es inviable que todas las solicitudes de guardia urbana que hay en el distrito se cubren, y además muchos de estos problemas seguramente también tenemos que abordarlos desde otra perspectiva que nos permita generar actividad y lazos comunitarios. Pero lo que decías, Eduardo, es cierto, hay cosas que no se pueden resolver de manera inmediata, y esto yo creo que a todos nos genera, de hecho a los que tenemos la responsabilidad política, nos genera la angustia y nos apremia también a buscar alternativas. Al que comentaba la Montse de la escala
aquesta escala que a tots ens ha fet una mica de susto estètic quan hem passat per allà. En principi està mirant de col·locar-la per dins del local de la caixa perquè efectivament puga anar fora i es conservi el patrimoni. De la finalització de les obres de l'edifici que donen a la plaça 8 de maig no en tinc constància, llavors prenem nota i te n'informem. Amb el tema dels vehicles elèctrics, el que li comentava abans a la Lourdes de la Barceloneta, hi ha una taula en aquests moments, no cal que repeteixi perquè és tard, i amb el tema la pregunta que feies del retol del carrer Ripoll, és una intervenció artística itinerant i per tant estarà poc temps en allà. A Miquel Moncho, a mi han marxat, m'he catxit, pues nada. I a la Maria, que has comentat moltes coses, l'asfalt del carrer Carme, l'asfalt del carrer Carme es canviarà ara, s'arreglarà ara, la resta de moment no està previst i una mica el que és com hem d'anar a poder fent en base al pressupost també i a la capacitat d'abordar-ho. Això dels sense sostres que comentes a la Rambla del Raval, hi ha un servei de mediació de conflictes fent treball a la Rambla del Raval, el SIS, el servei d'intervenció, també està a sobre. Amb el tema dels top manta que comentaves, la falsificació, aquí hi ha una part que nosaltres també vam interpel·lar al port de Barcelona perquè els materials entren majorment pel port, que ens deia que tenien un problema, que aduanes ells no ho controlaven, però en principi aquesta interpel·lació està feta. I amb el que comentaves de la Rambla i altres veïns, les declaracions no eren aquestes, era dir, bueno, pensem que es va fer un procés de participació però que s'ha de poder ampliar, però sí comentar que, de fet, ara potser no en queden tants, però justament en aquesta audiència tenim veïns pakistanesos d'origen àrab i d'altres, o sigui, de diferents orígens des del començament, i jo crec que no és la primera audiència a la que venen, no es tracta només d'aquest nou mandat, i de fet crec que justament al Raval tenim la sort de que hi ha un treball conjunt a nivell d'entitats que d'altres barris ja en voldrien tenir. Segurament aquí també el que hem de fer és aprofundir en un treball intercultural per també aprendre les formes dels uns dels altres, i jo crec que en tenim déu-n'hi-do molts veïns implicats en els problemes del barri i segurament haurem d'implicar-ne encara més, siguen de l'origen que siguen, tant els que són d'aquí com els que venen de lluny. Molt bé, sí, després, Maria. L'associació de Magdalena es vol fer rèplica? Molt bé, gràcies. Art del Teatre, té un minut, sí? Allà darrere, sisplau. Bueno, ¿me escuchan? ¿Sí? Vamos a ver. Hay un tango, señora regidora, argentino, que dice que 20 años son nada. 4 años son mucho menos. No se duerma usted en las pajas. Pónganos, aunque dice usted que tiene 480 guardias en la calle, en la nuestra ni uno. Ni uno. Pasan los motoristas, te dicen buenas tardes, y adiós, ni uno. Y en el barrio, por lo que he escuchado, también escasos. Porque si no, si hubiera una seguridad policial adecuada, no ocurriría todo lo que está ocurriendo en nuestras calles. La venta ambulante se lograría erradicar. La venta de droga en los pisos. Ahí está el señor Sala presente, que se lo hemos dicho a él personalmente. Siguen actuando. Todo eso, si hubiera una policía en las calles, sí, de nada, seguiría. Y no se ha erradicado. Por favor, las consecuencias las estamos pagando nosotros, porque nosotros vivimos y dormimos aquí. Gracias. ¿Entiendes? Té la paraula, si vol fer ús de rèplica, la Montse... Sí, un momentet, ara li arriba el micro.
Gràcies. No, aprofitant que la regidora ha comentat el tema de l'escala per dins del local de la JAEX Caixa, se sap quin ús tindrà aquest local? Perquè estem patint una mica també. Molt bé. Ulleres de sol. Gràcies. I la senyora Maria Casas? Un momentet que li arriba el micro. Volia deixar clar que els que em coneixeu sabeu perfectament que jo no tinc manies en relacionar-me a ninguna persona, sigui del país que sigui. D'acord? Si dic que no venien persones, o sigui, aquests senyors que venen ara amb aquestes reunions, ells sabran els per què venen, perquè no han explicat ni han dit el per què estaven aquí. Em sembla molt bé. Però quan dic que no venien, que no s'han implicat mai als problemes del barri, quan hi ha hagut reunions d'aquest tipus, fa molts anys que vinc a les audiències i mai els he vist. O sigui, perquè ara vinguin un cop o dos, no vol dir que d'aquí en enrere s'hagin implicat mai amb les coses que ens preocupaven a tots, perquè tots som veïns. Si hi ha una rajola trencada, amb ells també els hi preocupa. D'acord? Gràcies. La paraula al regidor, no? Sí, solo, Eduardo, lo que decías que hay 380 agents en la comissaria, no que estén todos funcionando, no que trabajen todos a la vez. Ahí, vale, ha marxat. Pues. No, res. Montse, no coneixem quin serà el destí del local de la Caixa. I Maria, sí, els que et coneixem, jo crec que tots sabem que no és una qüestió de mania. I de fet, sí, jo crec que tots t'agraïm la implicació que tens tu en el barri i és difícil agafar-te el ritme, segur. Jo el que sí que intentaria ser és positiva, és a dir, si aconseguim que vinguin diferents veïns a l'audiència, potser han vingut avui per primera vegada, però encoratjar també els veïns que estan aquí a que continuem fent i que també parlin d'allò que els afecta i jo crec que a més, bueno, tots som molt conscients dels problemes que hi ha al barri, però aquí sí que intentaria donar-nos una mica de temps i d'esperança, perquè de fet crec que ja és una bona notícia que hi hagi vingut gent nova i gent diversa a l'audiència. Molt bé, gràcies. La senyora Encarnación Romo? Romo? Molt bé, gràcies. Buenas noches. La verdad es que me da un poco vergüenza exponer mi caso escuchando todo lo que he escuchado aquí. Yo vengo por un tema personal. Vivo en la calle San Oleguer, en unas viviendas sociales. Llevamos sufriendo humedades 5 años, mi vecina y yo. No hacen absolutamente nada la empresa que gestiona estos pisos, que es ARISA o el Instituto Catalá del Sol, no hace absolutamente nada. Mis vecinos son dos personas mayores, 80, 86 años, están enfermos. Lo único que han ido haciendo ha sido poniendo parches en el terrado para que no hubiera infiltraciones. El agua busca su sitio, cada vez ha ido alargando más, hasta que ahora está en el vestíbulo de la cuarta planta, en mi casa, ya no podemos vivir. La situación es insostenible. Es una vergüenza que cuando voy me dicen que la administración pública va muy lenta, que hacer un presupuesto para una cubierta de un terrado no se hace de un día para otro. Es una vergüenza. Y la verdad es que me da vergüenza después de todo lo que he escuchado aquí, que es, no sé, es, pero bueno, la verdad es que es... ¿Qué hacen con el dinero público? Esos edificios tienen 20 años. ¿Cómo es posible que se estén hundiendo? Que no podamos vivir en casa porque nos cae el agua. Que estamos en casa con el paraguas. ¿Cómo es posible? Es que no hay derecho. Es que no hay derecho. ¿Cómo me pueden decir que la administración pública es lenta? ¿Qué hacen con el dinero que pagamos? ¿Qué hacen con todo el dinero nuestro? ¿Qué está pasando? Mi vecino tiene Parkinson, está demente. Su mujer lo está cuidando y cada 2 por 3 tiene infecciones respiratorias de repetición y está ingresado en el hospital. ¿Cómo puede ser que esté pasando esto?
que han venido tres técnicos del ayuntamiento que le puedo decir el nombre de los técnicos y que me han dicho que hay tres posibles soluciones y aún llevo dos meses esperando a que me den una solución con la que está cayendo. Pero que el terrado no lo van a hacer nuevo. ¿Cómo puede ser que en 20 años un edificio se esté cayendo? ¿Cómo puede ser? Gracias. Molt bé, gràcies. La senyora Caroline, sí, o Marí, del carrer Sagristans, estan a la sala? No. El senyor Albert Palau? No hi és. Raquel Cuesta? Pinto Fortuny? Tampoc. Toni Caparrós? Tampoc. Diego Schwarzen? Hola, bona nit. On és, perdó? Aquí. Val, no, jo només volia parlar, soc del Gòtic, un barri que s'està despoblant. En el mandat anterior van perdre el 45% de la població gràcies a la pressió turística, gràcies a com s'ha afavorit aquí fer negoci sobre les nostres misèries. I bueno, volia parlar d'Escudellers 44, un edifici on van expulsar tots els veïns i que ara està en una situació molt precària i m'agradaria que diguessin com que es pot fer, perquè és d'un banc, la bombolla va esclatar i clar, els que paguem som nosaltres, perquè allà tot està fet bastant malament. Hi ha un expedient obert, sabem que hi ha un expedient obert de conservació, però no s'executa, no sé per què. Nosaltres paguem les multes, però aquí els grans propietaris i els bancs no paguen res. Bueno, això és un tema. Després hi ha un tema que m'està preocupant bastant, que crec que s'ha d'adreçar, que són les gavines. Cada vegada estan proliferant molt a Ciutat Vella en general, a la Barceloneta, i que bueno, s'ha de tractar, perquè estic veient, sobretot al matí d'hora, està tot ple de gavines i bueno, inclús fan por. Després una demanda, una proposta. Bueno, nosaltres abans a l'hotel que hi ha al carrer Boqueria hi havia un jardí on podíem anar fins al capvespre a llegir i a fer-lo servir pels veïns i mai més s'ha pogut, perquè gràcies al consistori anterior doncs, van acordar que només es podia anar fins a les 6 de la tarda i ja no el podem fer servir, sobretot a l'estiu. I bueno, el tema dels apartaments turístics que abans hem parlat, doncs, a veure si es pot actuar contundentment, perquè cada vegada n'hi ha més. Això ha fet que puja els preus dels lloguers, cada vegada s'està expulsió de veïns és diària, o sigui, estem veient pujada de preus de lloguers, coneixem molts casos, o sigui, és un tema de et pugen el lloguer de 800 a 1.800 euros i es queden tan tranquils perquè saben que els podran aconseguir els propietaris. I bueno, res més, gràcies i a veure si entre totes podem fer alguna cosa. Molt bé, el senyor Juan José Bueno, aquí davant. Hola, bona nit. Bueno, seré muy breve porque a la hora que es, solo decir por una parte que todo lo que se ha dicho, pues en nuestro caso es más de lo mismo, pero aparte creo hablar en nombre de los vecinos del edificio de la Plaza San Agustín con la calle Hospital
Tenemos la desgracia de, aparte de sufrir todos los inconvenientes del turismo, no tener ningún beneficio, porque ni vivimos del turismo ni se nos beneficia para contraprestar la barbaridad del turismo que sufrimos. Los anteriores ayuntamientos, pues bueno, se pusieron también en contra nuestra. La Plaza San Agustín es una plaza relativamente grande para lo que es el barrio, pero aquí hemos topado con la banca, la hostelería, la iglesia. O sea, una pared es la iglesia, otra pared es un hotel y otra pared es un hotel, un restaurante y la caixa. Solo queda una pared, que es un edificio donde vivimos 11 o 12 familias. ¿Qué hacen los ayuntamientos? Pues todos los servicios de infraestructura en los 40 metros delante de nuestro piso, de nuestro edificio, a 5 metros de la casa. Tenemos en 40 metros lineales un enorme váter público, que no sabemos todavía para qué sirve, aparte para ser un prostíbulo de las nigerianas de la Rambla por la noche. Tenemos la salida de la basura neumática, donde toda la gente, toda la porquería, las obras, las tiendas, etcétera, etcétera. Tenemos un poste que da luz aparte de la zona y además, desde hace varios años, una edificación que se construyó, un bloque cúbico de 2 de largo, de 2 de ancho por 10 de largo por 5 o 6 metros de altura, que el ayuntamiento alquiló, vendió el suelo a Endesa. Todo esto delante de nuestra casa, todo junto y todo seguido. Fantástico. La iglesia no tiene nada delante, el hotel tampoco, la caixa tampoco y el otro hotel tampoco. Todo para el único edificio de vecinos que hay en la plaza. Con Endesa hemos hablado, hicimos fotos, salió en La Vanguardia. Hemos hablado con el ayuntamiento, con los equipos técnicos anteriores. Esto se tenía que soterrar. No sabemos qué hay dentro de ese bloque ni para qué sirve. Era previsional, lleva 5 años. No se ha soterrado, no sabemos qué hay ahí. Es una brutalidad que todos esos servicios en línea estén en 40 metros delante del único edificio que hay en la plaza de vecinos y que el resto de la plaza sean unas terrazas, sea la iglesia y sea la caixa. Simplemente que, bueno, que ya que sufrimos todo lo que sufrimos, que encima el ayuntamiento que nos proteja un poco. Y solamente para acabar, que encima es una manera fantástica de empezar el día cuando sales a trabajar a las 8 de la mañana, que tengas que apartar a la gente que está tumbada delante de tu casa para poder salir a la calle. Eso día tras día. La Guardia Urbana se la avisa cada día 4 veces, ya ni viene, cuando viene, viene 2 horas más tarde, porque ya están cansados también. Todo eso en un punto concreto. El ayuntamiento lo sabe porque se han hecho 1000 reuniones anteriormente. No se soluciona, es imposible, no sabemos qué pasa. Es muy cansino, ¿eh? Es realmente cansino. No se puede soportar, francamente, y esto es un añadido más a todas las animaladas y barbaridades que están ocurriendo en el barrio. La respuesta es lo de siempre, estamos en ello. Bueno, lo de Endesa es que es brutal. Se habló con Endesa, dijeron que esto, eso, como ellos no tienen que dar explicaciones porque el ayuntamiento se lo ha alquilado y punto, y que como es de ellos, no tiene por qué dar ninguna explicación de qué hay ahí dentro ni para cuando sirve. El ayuntamiento dice, como se lo ha dado a Endesa, pues que nos diga algo Endesa. Aparte el váter, que sirve para lo que sirve, un váter enorme, o sea, un váter que es como media casa nuestra, las basuras y el poste de la luz, todo eso 40 metros lineales, ocupando todo un trozo de la plaza delante del único edificio de vecinos. Si el ayuntamiento quiere que nos vayamos, que nos lo diga, pero que, o que solucione esto. Gracias. Molt bé, gràcies. El senyor Jaudín Joque. Gràcies. Té la paraula. Agafi el micro, sisplau. Ara. Hola, buenas noches. Hemos venido de una cultural, asociación cultural y humanitaria de Bangladesh. Yo he venido a una cosa distinta de como no lo sabía, ¿vale? Hace tiempo hemos hecho esta asociación cultural en 2001, casi 14 años, llevamos y haciendo varias cosas. Tenemos 2 escuelas, tenemos una asociación muy fuerte de mujeres y tenemos una asociación cultural y humanitaria. Está haciendo nuestro cultural, como en, vivimos en Raval, tenemos multiculturales, hacemos cada año 2 cosas muy importantes, historia de Bangladesh. Uno, 21 de febrero, es un día... 1952,
después de separación de la India, de Pakistán, y dos partes de Pakistán, este oeste, entonces eso no es, científicamente no está bueno, pero somos mayoría de Bangladesh. 56% hablando para Bangla, y esto a época, 1952, que quiere prohibir nuestra lengua, ni puede escribir ni puede hablar. Después, estudiantes de Bangladesh y todo gente no de acuerdo. Entonces, manifestaron por la calle. Mataron muchos estudiantes médicos, estudiantes de médico y estudiantes de universidad. Ningún país del mundo que no ha morido por la maternal, derecho de lengua de maternal. Y único país, Bangladesh. Y por eso, internacionalmente, este día de 21 del UN, puesto celebrando de día de maternal. Día de maternal, ¿no? Entonces, todo países de la Inglaterra, Francia, Roma, Italia y todos países tienen un movimiento por eso, celebración, recuerda, para nosotros pidiendo hace tiempo para un sitio que puede guardar esto, gente que sacrificó por la lengua de materna, es internacional, un día 21 de febrero y quiero un sitio que pone monumento, quien ha muerto, recordar de ellos. Y es un histórico del mundial, es muy importante, todos países. Y nosotros pensamos, es Barcelona, uno de importantes de Europa, un ciudad, también puede hacer un sitio, porque tenemos como historia de catalán, pero no pasó tan barbaridad como ha pasado nuestro. Este día muy importante de Bangladesh, porque este día liberación de Pakistán, ya sabemos, no pakistanes somos hermanos. Al final, 1971, una guerra y separada de este Pakistán en Bangladesh, que 3 millones 9 meses de guerra murieron. Pero empezaron 1952, y termina 1971. Por eso quiero que si puedes explicar con registradora cómo puede qué camino puede hacerlo, porque tenemos ganas de hacer una cosa histórica, de la cómo Raval es un multicultural, es un día, es muy importante, 21 de febrero, invitamos todo año, nosotros celebramos 21 de febrero y haciendo con papel o algo, movimiento y recordar ellos. Pero quiero una cosa permanente, un sitio en Raval. Nada más. Muchas gracias. Gracias. Y la última intervención de la nit, Silvia Torres. ¿Está a la sala? No. Sento, la propera vegada. Tenim molts espais de participació per poder-ho fer. Sílvia Torres no hi és? Sí. Molt bé, doncs, perdoni. Molt bé. No. S'havia apuntat? Ah. Com es diu? Bueno, és que hi havia, és que he donat dos paraules, una a l'associació i ha agafat la paraula la senyora Valls. N'hi havia dues de paraules donades de l'associació de veïns, però és igual, tingui-la, la tingui. Esperi un momentet que li donguin el micro. Que havia de fer una intervenció i bueno, la faré, encara que bueno, després de l'ús sentit i l'ho vist pot semblar quantia menor, no? Jo crec que després, a mi m'ha impressionat molt i crec que demostra la impotència que sentim els ciutadans que hagin tingut de vindre uns pares amb els nens aquí fer el numeret, bueno, fer el numeret, o sigui, fer el que hem fet, reivindicar una cosa molt, bueno, molt elemental i que s'hagi d'arribar a aquests extrems, no? Jo crec que aquí s'ajunten
dues impotències. La dels ciutadans, que ja fa molts anys els que tenim una certa edat i ja les hem vistes de tots colors, que, bueno, que no ens acabem de creure massa res. No? Espero que els que ara heu començat tingueu una mica d'èxit. I després una altra impotència, que és la impotència dels polítics. No? De que la veritat és que sembla que poden fer molt poques coses. No? Aquí amb l'Ajuntament, bueno, el Consell de Districte té les limitacions que té, en fi, etc. De totes formes, el que jo volia dir és una cosa que potser és simbòlica de lo que, que hi ha hagut fins ara, com a mínim, si més no, no. Una cosa que va passant a l'època de l'Hereu, al final de l'època de l'Hereu, i que a l'època del Cries no va continuar igual, no es va modificar. I és que es va canviar els sentits de circulació d'una part del barri de la Barceloneta per interessos d'una gran empresa, Gas Natural. És a dir, el carrer Salamanca, quan arriba al carrer Pinzón, canvia direcció i llavors, si tu vols sortir a fora del doctor Iguader, has de tirar a l'esquerra i donar la volta. El carrer Balboa, quan arriba al carrer Pinzón, té dos canvis de direcció cap a l'esquerra i cap a la dreta. Si vas cap a la dreta, tornes al barri i si vas a l'esquerra, surts a fora. No? I això per què? Doncs perquè els senyors del Gas Natural tenen un aparcament a Balboa passat entre Pinzón i Salvat per Passeig. Llavors el que ells volien i volen, i de fet, en fi, és una mostra més de la prepotència de les grans empreses, poden entrar per Salvat per Passeig, entrar pel carrer Balboa en aquell tros que és contradirecció i sortir per Pinzón sense necessitat de passar pel barri. Això què provoca? Pues provoca que moltes vegades hi ha hagut, aquí m'ho han explicat veïns que viuen allà a la zona, hi ha hagut diversos accidents, no greus, però bueno, hi ha hagut diversos accidents, provoca que molta gent s'emprenyi i quan arriba a Salamanca se salta Pinzón i va en contradirecció, en fi, etc. No? Això, bueno, hi ha un llibre de com se diu, el Suárez, l'Emilio Suárez, que ho va explicar a l'època de l'Hereu, i això és una cosa senzilleta, que no costa diners, que simplement s'ha de canviar el carrer Pinzón de direcció i el carrer Balboa de Pinzón a Papaseig de direcció, o sigui, s'ha de canviar el lletreret, i em sembla que ja hi ha una senyal d'estop, una mica de pintureta i ja està. I això, si ho aconseguiu, per mi serà una gran victòria, perquè és una cosa que és tan evident, és tan clara, que ja no hi ha res més. Molt bé. Em callo. Gràcies. Té la paraula la regidora. Encarnación está por aquí aún. El problema es que el edificio en el que tú vives es de la Generalitat, es de Adigsa. Por esto quiero decir que esto es el ayuntamiento. Lo que sí que puedo hacer es que comprometernos y creo que, no sé, si no han marchat ja, també està aquí la gent de l'oficina d'habitatge, que puguem fer un acompanyament per anar a demanar-li a la Generalitat que faci aquestes obres que tu dius, perquè això no depèn de l'Ajuntament, no pot intervenir en aquest edifici. S'entén el que vull dir, que és, o sigui, aquest edifici no és de l'Ajuntament. Sí, després parlarà, sisplau. Per això et dic que jo crec que sí que podem intentar fer un acompanyament per demanar-li a la Generalitat que acceleri el posar-s'hi a treballar en aquests problemes que estàs dient. Amb el Diego, Escuderies 44... Jo no en tinc constància que hi hagi cap projecte, el que sí, si ho ha adquirit un banc i està buit, que sí que podem fer és mirar, bo, des de fa quant de temps està buit i si hauria de cedir els habitatges a lloguer social. Si en té un projecte, doncs haurem de poder negociar amb ell, però el marge d'acció tampoc no és molt gran. El jardí que comentes, entenc que és un jardí privat que es va fer un conveni per poder accedir. Una altra cosa és, sí, el que es pot intentar és allargar aquest conveni, però això sí que no ho faríem de manera immediata. Entenc que estaria bé que poguéssim gaudir tots del jardinet aquest que és preciós i que és veritat que és un dels oasis del gòtic, però de moment sí que això sí que és una de les coses que deixaria per més endavant. I l'altra és, la veritat que jo no era conscient del problema de les gavines, tinc un niu al sobre de la meva habitació, però no era conscient d'aquest problema, no sé, preguntarem a Salut. I amb el tema dels apartaments turístics, bueno, és una de les línies d'intervenció
del govern igualment és, o sigui, això, aquí cal la complicitat veïnal també, perquè de fet és important que puguem detectar amb totes les eines possibles els apartaments turístics il·legals que obren. El Juan José, que comentaves, Plaza San Agustí, de la plaza San Agustí yo creo que podemos decir un montón de cosas, pero así como dos cosas en concreto para no alargarme. Una es la ordenación de terrazas se está revisando, y dos, en principio ya tenemos proyecto para enterrar el transformador y en breve tendremos presupuesto para poder efectivamente hay muchas más cosas de las que has comentado, pero así en concreto estas dos cosas sí que se están haciendo y hay un proyecto en Bangladesh. Sí. Lo que sí que le pediría es que, más allá de haber hecho la petición en la audiencia pública, en esta semana le decimos cuáles son los trámites también, porque esto entra por la comisión de nomenclátor, es decir, es una de las cosas que se trabaja también en el ayuntamiento, para que puedan hacer la petición de manera formal, pero desde la regiduría tomamos la petición y nos sembra pertinente. Y al Oriol Badell, doncs ara mateix no sabria què dir-te sobre la mobilitat i el carrer Pinzón. En tot cas, jo crec que sí que és un dels temes que llavors haurem d'apuntar per aquest pla de mobilitat del districte que volem elaborar, i aquí el repte en realitat és com convertim la impotència en potència plegats, que evidentment no és fàcil, però crec que en gran part estem amb capacitat de poder fer-ho si ho fem plegats. Gràcies. Molt bé, gràcies. Volen fer ús de rèplica? La senyora Encarnació ha marxat. El senyor Diego? Té un minut. Només Escuders 44 té un expedient obert de conservació, o sigui que s'executi l'expedient, i després ja parlarem de què fem amb aquest edifici, que és, bueno, és molt bonic i crec que està molt catalogat, no sé de quina forma. I bueno, i després lo de l'hotel de la Boqueria, abans es podia entrar fins al capvespre, o sigui que abans s'ha de recuperar aquest dret. Hem de recuperar, poder entrar, perquè és el moment que tornem de la feina i és l'únic lloc on podem anar a llegir tranquil·lament. O sigui que, sobretot de cara a l'estiu, doncs, si es pogués recuperar aquest dret, per a la gent del barri, doncs no estaria malament. Molt bé, gràcies. Jaudín, vol afegir alguna cosa? Moltes gràcies per tot. I hem dos vegades sol·licitat que tenim un projecte, i perquè aquest moviment, tot el país és mismo de buco, tenim, i fem la mateixa manera. I també cada any celebramos dentro del local o en algún sitio normalmente. Este día que celebramos, y quiero permiso de sin zapato por la mañana, cogemos del negro, vestido negro o algo, y celebramos, y después hacemos cultural de canción, y sobre este día hay mucha canción sobre muy emocional. Este día quiero celebrar. Y también pido permiso para ustedes. Y muchas gracias por todo. Gracias a vosaltres. Gracias. I a l'Associació de Veïns de Barceloneta, no? Molt bé. Té la paraula la regidora? Vol afegir alguna cosa? Bueno, jo crec que... No li he donat la paraula? Ai, perdó, m'he oblidat, doncs. El Juan José Bueno, és veritat. Sí. No, més gala, una cosa. Jo suposo que tens la foto, el que és la plaça Sant Agustí. Mira aquella foto i, sisplau, i feu alguna cosa que... I penseu una cosa, que no sigui com sempre, que sempre estem... Abans hi ha que dir, sempre estamos en ello, que se haga algo. Tenéis la foto, hacer algo. Los únicos que votan en esa plaza somos este edificio.
defendernos un poco, coño. Los demás no votan, ¿eh? ¿Vale? Molt bé, gràcies. Regidora? Sí, no, per respondre al Juan José. Sí, yo te digo lo que hay en concreto para no decir, sí, lo haremos absolutamente todo y que luego eso genere frustración. Prefiero decir qué es lo que hay ahora mismo, que es el proyecto de enterrar el transformador y la revisión de la ordenación de las terrazas y no hacerte una promesa que después no se cumple y que entonces, en general, creo que es la mejor forma de operar. I no m'espero tancar, moltes gràcies a tots i enhorabona per haver aguantat fins a aquesta hora. Jo espero que puguem també pensar una altra dinamització de les audiències públiques més endavant perquè a tothom se li faci més llevadero i també pugui haver una part més de debat ampli en lloc de tant diàleg, regidora, veïns. En tot cas, gràcies i ens veiem a la propera. Informar, un momentet, sisplau, la propera audiència pública és el 3 de desembre i que, a més, durant el novembre hi ha els consells de barri, els diferents 4 barris del districte, que també s'hi pot anar per explicar el que els interessi. Molt bé, s'aixeca la sessió, gràcies.